Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta jornada que pretén, i aquest és el títol, fomentar la lectura a partir de l'home de Mercè Rodoreda amb motiu dels 50 anys de la segona edició revisada de l'obra. 50 anys, i després veurem que és molt actual a l'home. Mercè Rodoreda, segurament tots ho saben, va morir el 13 d'abril del 1983 a Girona. En el seu testament, l'escriptora va deixar la propietat intel·lectual a l'Institut d'Estudis Catalans, que més tard, l'any 1991, va constituir la Fundació Mercè Rodoreda amb la missió de tenir cura de la figura i de l'obra de l'escriptora, gestionar-ne la propietat intel·lectual i divulgar i promoure estudis sobre l'autor i la seva obra. La Fundació Mercè Rodoreda, que amb honor un presidí, es nodreix amb els drets de l'autora. Entre les seves finalitats, la Fundació té la de concedir un premi anual per a treballs d'investigació i uns ajuts sobre la narrativa catalana del segle XX. A més, custodia els documents de l'arxiu personal de Mercè Rodoreda i la biblioteca, integrada per l'obra de l'escriptora, les traduccions i els estudis i treballs que es fan sobre Rodoreda i la seva obra, i una part de la biblioteca personal de l'escriptora. També edita dues col·leccions de publicacions. Una altra de les finalitats de la Fundació és organitzar activitats relacionades amb la divulgació de l'obra de l'escriptora i, en general, de la literatura catalana del segle XX. És en aquest apartat on s'emmarquen tant l'exposició sobre l'obra a l'home, que hi ha el claustre, que hauran vist abans d'entrar, a la qual més tard la comissària Neus Real acompanyarà a tots els assistents a una visita comentada, com la jornada que hem organitzat avui. Inicialment, la jornada estava pensada per fer un balanç final i un intercanvi d'experiències sobre la commemoració del 50è aniversari de la segona edició de l'Home a les biblioteques, centres cívics i centres d'ensenyament secundari que han acollit l'exposició o bé les xerrades. Però la proposta de la Fundació Mercè Rodoreda ha superat totes les expectatives inicials i en lloc d'un any, amb això sembla que seguim l'any Pompeu Fabra, que era el 18 i que ha continuat el 19 i segurament el 20 també, i en lloc d'un any la durada de la commemoració ha hagut de passar a 2 anys per la demanda i bona acollida que ha tingut tant l'exposició com posar en solfa aquests 50 anys de la segona edició. Per tant, la jornada queda situada al bell mig, a l'equador de la itinerància de l'exposició i de les xerrades que es fan. Hem d'agrair als membres de la Comissió Tècnica de la Fundació, aquí presents, i excuso la presència del pare Massot, que és el tercer membre de la comissió, l'encert d'organitzar aquesta activitat a la senyora Neus Real, que ha comissariat l'exposició, i contextualitzar tot el projecte i que, juntament amb l'Anna Maluquer, que saludo també, han actuat d'ambaixadores de la Fundació divulgant l'obra de Mercè Rodoreda per tot Catalunya. Dir-vos també que la Casa de Convalescència, que és la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, a més de l'arxiu i biblioteca de Mercè Rodoreda, hi ha un espai viu que en memòria de l'escriptora porta el nom de Jardí Mercè Rodoreda. És un dels pocs jardins babilònics, és a dir, jardins penjants, de la ciutat de Barcelona, amb flors i plantes citades a les obres de l'autora i que són identificades amb el nom popular i científic i amb la reproducció d'un text en què Rodoreda les menciona. Finalment, cal recordar que Mercè Rodoreda està considerada una de les escriptores catalanes més importants del segle XX, jo diria una de les escriptors / escriptores, perquè molt pocs escriptors del sexe que siguin poden dir que han tingut la seva obra traduïda a una 40ena de llengües. Hauria de cedir la paraula al senyor Oriol Ponsatí Morlà, que està arribant en tren i quan arribi s'incorporarà, però i quan arribi ja els dirà el que els hagi de dir, però em penso que és bo de començar ara directament, sense esperar més, amb l'acte tal com estava previst, de manera que si... Sí, endavant. Està això? Bon dia, benvinguts. Digues. Perdó. No, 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 no,
És que, com que s'obri la porta, anava veient, aviam si veig que no. D'acord, bé, com a membre de la Comissió Tècnica i en representació del Damià Pons i del Parc Massot, simplement donar-vos la benvinguda i, en tot cas, incidir en alguna cosa que ja deia el president, que és el fet que la Mercè Rodoreda deixés els drets a l'Institut d'Estudis Catalans és una cosa que ens ha afavorit, que fa que estiguem molt satisfets de fer aquests actes en memòria d'ella. Evidentment, la deixa de la Mercè Rodoreda a l'Institut d'Estudis Catalans ha reportat uns beneficis morals i materials a l'Institut considerables, perquè això significa que els drets de traducció, els drets de representacions cinematogràfiques, de teatre, ens donen una base econòmica. Però també cal veure l'altra part, és a dir, a la Mercè Rodoreda la difusió que ha tingut també ha estat gràcies a la Fundació Mercè Rodoreda, que ha potenciat estudis, que ha potenciat beques, exposicions, i que això també ha contribuït, és a dir, ha estat un quid pro quo, perquè doncs, també ha estat un retorn a la seva generositat envers l'Institut. Per tant, això són unes coses que a vegades no es tenen en compte i que em sembla que també és interessant i que explica que aquest sigui un dels actes en una ocasió dels 50 anys de la publicació de l'OMA que afavoreixi aquesta expansió i aquest coneixement de Mercè Rodoreda, que no necessita gaires padrins, però que, evidentment, el fet que hi hagi una Fundació Mercè Rodoreda des de l'Institut d'Estudis Catalans la potencia. Moltes gràcies per la vostra assistència. Molt bé, doncs crec que podem començar amb aquesta part de fomentar la lectura a partir de l'OMA de Mercè Rodoreda, activitats organitzades i com ha funcionat la proposta. No sé si hem de deixar l'espai o potser... Perquè ara Anna Maluquer, Neus Real i Marta Viñuales haurien de passar aquí dalt. Sí? Molt bé, perfecte. Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per ser aquí. Us volia dir que, això anirem parlant diverses vegades, que la primera edició de l'OMA va ser l'any 38, va ser guanyadora del Premi Creixell i després Mercè Rodoreda la va revisar i la va tornar a publicar l'any 69. Llavors, clar, ara commemorem els 50 anys. Això la Neus i l'Anna us ho explicaran millor. La comissió tècnica de la Fundació, integrada pels senyors Josep Massot i Montaner, Joaquim Mallafré i Damià Pons, va pensar que es podien commemorar els 50 anys de la segona edició revisada de Mercè Rodoreda de l'OMA. La proposta que era? Doncs, fer un simposi o un seminari especialitzat, fer una exposició de petit format que anés a biblioteques i centres cívics i fer unes xerrades que la complementessin. Aleshores vam pensar amb qui podíem comptar per fer això i vam demanar a la Neus Real que col·laborés amb nosaltres per preparar aquesta commemoració. A la Neus la proposta de l'exposició i les xerrades li van semblar molt bé, però va discrepar de la jornada. Aleshores ella el que ens va plantejar va ser fer una jornada pràctica en la qual les biblioteques i els centres d'ensenyament secundari que havien de participar ens expliquessin l'experiència que havien tingut fent totes aquestes activitats. Ara fa gairebé un any que estàvem ultimant els detalls de l'exposició que teniu aquí al claustre i que després la Neus us explicarà. I nosaltres esperem que gaudiu tant visitant aquesta exposició com hem gaudit nosaltres preparant-la. Com ha dit el president, les expectatives ens han superat amb escreix. Nosaltres vam pensar en un any i resulta que no, que han sigut doncs, 2 anys. Hem hagut de donar les gràcies, bueno, donem les gràcies al César Moreno, que no hi és, que vindrà després, de Biblioteques de Barcelona, i a l'Eulàlia Barbosa, del Servei de Biblioteques de la Generalitat, perquè són ells els que ens han ajudat a gestionar totes les itinerències de l'exposició. Sense ells això no hauria estat possible. Durant l'any 2019 n'hem fet 11 per tot Catalunya, 6 de les quals a Barcelona, i durant l'any 2020 en tenim programades 15.
En total serien 26 itineràncies amb una mitjana de 20 dies per localitat i un total de 530 dies d'exposició, que es diu aviat. L'exposició es complementa amb unes xerrades que també han estat un èxit i que fan la Neus i l'Anna per tot Catalunya. Durant l'any 2019 n'han fet 31 i l'any 2020 en tenim programades 20. Hem de donar-los les gràcies per la bona disposició que han demostrat per atendre totes les peticions de xerrades que s'han rebut. Totes. Vull dir, no hem dit que no a ningú. I, per tant, l'exposició i les xerrades han anat a 56 espais, dels quals 41 són biblioteques, 7 són centres cívics i 8 centres d'ensenyament secundaris. Finalment, voldria donar les gràcies al personal de l'arxiu de l'Institut i de la Fundació, Laia Miret i Anna Font, perquè han col·laborat a fer possible aquesta exposició. I a la Roser Rodríguez, que ha col·laborat amb tot perquè aquesta jornada funcioni com una seda. Ara cedeixo la paraula a la Neus i a l'Anna perquè us expliquin de primera mà com ha estat el treball de camp i les vivències que han tingut a les biblioteques, els clubs de lectura, els centres cívics i els centres d'ensenyament secundari d'aquest projecte Fomentar la lectura a partir de l'home de Mercè Rodoreda. I ara una coseta pràctica, que és que teniu en les carpetes que us han donat, hi ha un qüestionari que ens heu d'omplir perquè nosaltres amb això hem de fer una estadística pel Departament d'Educació. I ara ja els passo la paraula a elles. Gràcies, Marta. Tenim només 5 minuts per cap, que és un temps absolutament insuficient per explicar el que ha representat aquesta celebració, però jo no voldria deixar de començar sense fer els agraïments de rigor, que no són protocolaris en absolut, sinó que són sincers, perquè que la Fundació Mercè Rodoreda, la comissió, la Marta, l'Anna, totes les persones amb qui hem treballat per organitzar aquesta efemèride comptessin amb mi ha estat un autèntic regal. Hem fet molta feina, però ens ho hem passat i ens ho estem passant molt bé. I el que és més important encara, em sembla que l'objectiu de fomentar la lectura a partir de l'home s'està complint amb escreix. Després sentirem que és molt més interessant que el que podem explicar nosaltres, les experiències directes de les biblioteques i els instituts, i veurem de primera mà els resultats que això ja ha donat i està donant. No? Però vaja, jo estic contentíssima de com ha anat la cosa i em sembla que ha estat una iniciativa molt ben trobada i que no era fàcil d'entrada, perquè és clar, per començar celebràvem els 50 anys d'una novel·la. Quan a mi la Marta em va trucar i em va dir Neus, hem pensat això, dic, oh, fantàstic, i em diu, i farem una exposició, dic, ah, no? Una exposició d'una sola novel·la, no? És diferent que muntar una exposició sobre un personatge o que sigués estat sobre la Mercè Rodoreda en general o el conjunt de la seva obra. Però comissariar aquesta exposició, que no era la primera en el meu cas, però que sí que era la primera que jo comissariava tota sola, ha estat una experiència interessantíssima des d'un doble punt de vista. En primer lloc, pensar com muntar una exposició que pogués ser interessant, atractiva i funcional pel públic en general, és a dir, per aquelles persones que no tenen per què saber, encara que sembli impossible, qui és Mercè Rodoreda o què és aquesta primera, segona novel·la seva que es diu A l'home, i alhora fer un producte que també pogués resultar atractiu i interessant pels especialistes i al mig tot el ventall de possibilitats, no? Després veurem, quan fem la visita guiada, vostès decidiran si ens n'hem sortit o no. Jo trobo que déu-n'hi-do, mal m'està dir-ho, però trobo que déu-n'hi-do. Aleshores, aquest era un repte que em sembla que s'ha pogut dur a terme de la manera òptima, des del meu punt de vista com a mínim, que s'ha pogut dur a terme en bona part per la gran feina que han fet les dissenyadores, que avui no són aquí, m'imagino que perquè no hi poden ser, però quan es munta una exposició, les persones que hi hem estat vinculats a aquest tipus d'experiència, d'una manera o una altra ho sabem, és important com la penses, però sobretot és important com les persones que l'han de materialitzar, que hi han de donar forma física, entenen el que tu vols fer i
ho concreten materialment, no? I jo crec que només veient-la de lluny ja es pot veure que és una exposició molt bonica, no? Des del punt de vista dels paravents, després ho explicaré una mica més com va anar tot això, és molt interessant. Explicaré el que hi ha al darrere de l'exposició de l'home, perquè el que vostès poden llegir ja ho poden llegir, per tant això no té tant d'interès, no? Però per tant jo trobo que ha estat un equilibri, no?, difícil entre aquest adreçar-nos a un públic general per fer-los ganes de llegir la novel·la i d'aquí que hi hagi tres cadires, aquesta va ser una idea de les dissenyadores, ho he d'admetre, no va ser meva, i la vam trobar fantàstica, tres cadires que estan molt d'acord amb l'estètica rodoradiana en general i de l'exposició en particular, per seure i llegir. Perquè la Marta deia abans que quan em van trucar per organitzar tota aquesta celebració vam estar d'acord amb l'exposició, vam estar d'acord amb els clubs de lectura a les biblioteques, però vam discrepar en com adreçar-nos a l'àmbit educatiu, no? I ara que, si em permets, explico una mica la història, com va anar. La idea era muntar una mena de seminari pels professors i jo li vaig dir que no. Li vaig dir que no, perquè els professors ja en sabeu molt, en general ja en saben molt, i en la meva experiència dels últims 10 anys en l'àmbit educatiu, i he tingut la sort de fer un canvi professional que m'ha donat aquesta perspectiva, a banda de la perspectiva filològica, t'adones que el que compta és que les criatures llegeixin d'alguna manera, no? Perquè ells seran els futurs lectors. I per tant la meva proposta va ser, organitzem alguna cosa perquè des dels centres de secundària llegeixin aquesta obra, però en puguin fer alguna mena de producte que connecti amb la vida dels estudiants d'avui, amb els seus interessos i amb les seves necessitats. I per tant vam proposar que llegissin la novel·la, però sobretot en fessin alguna cosa vinculada a les noves tecnologies. I això vol dir, després ens ho explicaran a la tarda, que hi ha molta gent amb qui hem treballat, doncs vol dir que hi ha alumnes que estan fent, jo per exemple vaig anar a l'Institut L'Alzina de Barcelona i estan muntant un escape room amb l'home. O vaig anar a l'Institut La Sedeta, també de Barcelona, del carrer Indústria, i van començar, el que passa que la iniciativa no va prosperar per raons diverses, van començar a muntar una ruta literària que es diu Barcelona. O vaig anar a l'Institut de Sils, sí, que, que també hi són, a fer una xerrada inicial i parlàvem de fer teatre, que m'han confirmat que potser sí, segurament tirarà endavant, perquè just estan a l'inici del procés, com que som a l'Equador, tenim un any encara per treballar, i també segurament faran un book trailer, que és una cosa que està molt de moda, no? O vaig anar a la Salle de Girona, no hi ha la Mònica, encara no ha arribat, no. Segurament arribarà més tard. Resulta que tenen un club de lectura voluntari i van decidir fer una videorecomanació perquè un dels estudiants és booktuber, per tant ja té un canal de recomanació de llibres a YouTube i van decidir que en farien una de col·lectiva aprofitant l'experiència d'aquest xicot. Clar, això fa que una novel·la que malauradament, això és el que jo he anat percebent en els centres educatius, ja no connecta amb els interessos dels nostres joves perquè ja no l'entenen, no entenen, per exemple, que una noia perdi la virginitat amb algú i després ja no pugui estar amb ningú més, no? Han passat anys i el món ha canviat molt i per tant els costa d'entrar en tot aquest univers que és la Loma de Mercè Rodoreda, però per aquesta via de connexió entre la seva realitat i l'obra, jo crec que tenim una oportunitat que hem d'aprofitar. De fet, la idea és que això serveixi com a exemple per copiar, replicar, adaptar, modificar, que doni idees, perquè quedarà tot penjat al web, doni idees sobre com poder treballar els nostres clàssics, per dir-ho d'alguna manera, trencant o fent disminuir aquesta bretxa que cada vegada es fa més ampla entre la realitat dels nostres alumnes actuals i el món, no? Diguem, el món d'ahir, que era el món aquest del segle XX al qual la majoria de nosaltres pertanyem. En fi, a banda dels instituts, doncs, per tant, després la promoció de la lectura des d'on es fa? Des de les biblioteques i els clubs de lectura, que són una iniciativa que en aquest país funciona molt i funciona molt bé, han acollit d'una manera espectacular la lectura de l'home. I jo he anat a menys clubs que l'Anna, perquè jo vaig dir que tenia una limitació de temps i territorial i que em dedicaria a les Terres Gironines, que és on visc,
actualment i que l'Anna es dedicaria a la resta del país. Per tant, ella té molta més experiència per explicar en aquest sentit, però jo he anat a Vidreres, he anat a Anglès, he anat a la Biblioteca Carles Rahola, dimarts vaig a Olot i l'any que ve me'n vaig a Lloret, a Blanes i a tot de llocs a fer clubs de lectura. I la veritat és que m'han confirmat el que jo ja sabia per els clubs de lectura que coneixia de Salt, de fa molts anys, o altres clubs de lectura d'altres llocs, que és que realment l'Home és una novel·la que agrada a la gent a partir d'una certa edat, diguem, no? Però que continua agradant, que quan la rellegeixes, per exemple, després de 30 anys hi havia una senyora Vidreres que em deia jo l'havia llegida fa 30 anys i ara hi he tornat i m'ha encantat. I tenia una altra mena de record, no? És aquest revisitar els clàssics que és tan interessant. Per tant, jo per no allargar-me més, perquè tenim poc temps i després tindreu ocasió de sentir-me més creix a la visita guiada a l'exposició i em podeu preguntar tot el que vulgueu mentre fem el cafè i tot això, simplement doncs, volia posar aquest èmfasi en la importància de la promoció de la lectura, de la promoció de la lectura en general i de la promoció de la lectura de la Mercè Rodoreda en particular, en aquest cas, que és veritat que segurament no necessita avaladors, però que, tot i així, trobo que una iniciativa com aquesta la pot haver acostat a uns lectors joves que avui en dia, d'altra manera, potser no s'hi aproximarien. Per tant, jo reitero el meu agraïment i tinc moltes ganes de sentir com ha anat això a les biblioteques i als centres educatius des de la perspectiva de les persones que hi treballen cada dia, que són les persones que fan la feina i que aquesta feina d'alguna manera és la que nosaltres hem volgut recolzar amb aquesta iniciativa de la Fundació, que ha estat fantàstica, que jo agraeixo novament i que si en voleu fer més ja sabeu on soc. Moltes gràcies. El botó, el botó. Bé, doncs bon dia a tothom. Gràcies, jo també voldria agrair la confiança que m'han donat des de la Fundació Mercè Rodoreda per poder explicar l'autora i donar a conèixer la seva obra. No només he fet doncs, a l'Home, he fet diverses obres de la Mercè Rodoreda, com Mirall trencat, com La plaça del diamant, com Viatges i flors, La mort i la primavera. I la Rodoreda sí que et trobes sempre que és tal i com ella es definia. No? Diu, tinc un caràcter bastant dolent. Diu, generalment, quan sembla que estic contenta, estic d'un humor de mil dimonis. I al revés. Soc quieta i violenta, apassionada i serena, innocent i complicada. Per això hi ha gent que no es cansa de veure'm i gent que no em pot aguantar ni 5 minuts. Una mica aquesta vegada et trobes que la rebuda de l'obra de la Rodoreda, sobretot per la seva potser crueltat, segons no, l'Home, per exemple, perquè ens ha de descriure aquella gata que mor gatinant, no, contínuament, aquesta primera frase de l'amor em fa fàstic. Doncs és una obra que provoca aquest sentiment. No? Hi ha gent que els agrada molt, hi ha gent que els encongeix el cor i la troben excessivament dura o excessivament trista, no? O que potser voldrien llegir novel·les doncs, que acabessin bé o que fossin... Doncs la Rodoreda no és així, és contundent i en el fons ens mostra també la vida tal i com és, no? Que evidentment no tot són flors i violes. Parlar de Rodoreda, evidentment, t'obre les portes. Jo, una de les primeres xerrades que vaig fer aquí a Barcelona va ser a la Biblioteca de la Bon Maison i hi havia més d'un centenar de persones. Vull dir que te n'adones de la repercussió que té encara avui aquesta autora. És un clàssic, per tant, és normal que a través dels anys la puguem anar rellegint i incorporant-hi el nostre bagatge personal, doncs també hi trobem noves maneres. No? I el que sí és que l'obra de la Rodoreda, tot i que aquesta duresa aparent i aquesta tristesa, jo també diria, doncs és una obra que ens colpeix, no? I que no ens pot deixar mai indiferent i que a més parla d'aquests doncs, temes universals i que perduren. Tot i que potser amb les noves generacions doncs, ja han viscut altres coses, s'han trencat molts mites, molts tabús, molts prejudicis, però no, l'Home ens parla doncs, de l'amor, no? L'amor ens fa fàstic, l'amor il·lícit, l'amor del matrimoni, no? Aquestes diferents maneres de veure l'amor, la tristesa sobretot, aquesta tristesa que sempre plana
amb tota l'obra rodoradiana, potser, no? En el cas de l'home, doncs, la tristesa del germà, del nebot, del gat, la banda trista del carrer Palai, fins i tot, no? Ens parla del caràcter de la protagonista, reforçat sempre, doncs, pels altres personatges que acaben, doncs, de definir-la i que a més sempre parla des d'aquest punt de vista personal. Per tant, és potser la novel·la on la protagonista, doncs, ens mostra més la seva manera de pensar, però si no, la Rodoreda, sempre dic que m'agrada perquè no jutja mai, no? Mai és una autora que fa moralina, no? Sinó que et deixa tu que siguis el que jutgis amb la teva pròpia experiència. Ens parla de la llengua, una dona compromesa, el fet de deixar, doncs, ja com s'ha dit aquí, el seu llegat a l'Institut d'Estudis Catalans ja, doncs, marca aquest compromís. Ens parla, doncs, sobretot ja veient a vegades la Loma del 37 i la del 69, també és molt bonica aquesta història, aquest com canvia tota l'obra, no? En el cas de la llengua, per exemple, quan un li tira una floreta, li tira en castellà i ella, doncs, diu, en la del 37 diu: si algun dia em caso serà amb algú de la meva terra. La del 69 diu: si algun dia em caso serà amb algú que parli com jo. Ella, quan torna a Barcelona, veu una Barcelona absolutament canviada. Ens parla, doncs, això del país, de la societat, no? Les manifestacions que encara, doncs, hi havia, la Revetlla de Sant Joan, les visites als veïns. Ens parla de les convencions i dels prejudicis, el fet de que una noia anés a comprar un llibre, no? Les lectures, com ella ho va patir personalment. Això també és el que un dia comentàvem també, doncs, amb la Neus, no? De que és literatura, evidentment, però ostres, la Rodoreda hi està dins constantment, no? Vull dir que la seva vida és una obra molt personal, realment, no? També ens parla, doncs, això del paper de la dona, no? Aquí, quan diu que l'home fa el que vol, no? I tots aquests temes, per tant, són temes d'interès i que crec que, doncs, mantenen la vigència d'aquesta obra, a part, doncs, de que està escrita bellament, malgrat la duresa, doncs, de vegades amb el que explica, però sí que ho explica d'una manera que... L'experiència amb les biblioteques, doncs, com ha dit, jo m'estic recorrent a Catalunya, he anat a les Terres de l'Ebre, vaig començar a Sant Carles de la Ràpita aquest setembre, després vaig anar a Amposta, després he anat a Deltebre, a Tarragona, als Pallaresos, que després ens explicaran la seva experiència. Allà, per exemple, em vaig trobar, doncs, que havien donat a llegir, hi havia les tres versions, la de l'edició de la Carme Arnau, amb la versió del 38, havien llegit la versió del 69 i també havien llegit la versió teatralitzada. Aquí va ser... Però vaja, vam poder establir un bon club de lectura i la gent molt interessada, i a més hi havia molta gent. Aquí felicito la bibliotecària perquè realment es veu quan hi ha ganes de fer les coses i d'implicar-hi altres institucions, com els instituts, les escoles, etc. Vull dir que en aquest sentit s'ha fet molta feina. Veus clubs de lectura molt cuidats, que realment, doncs, les persones que ho porten s'ho estimen, tenen interès, no? Com a la Biblioteca d'Amposta, que també em van tractar molt bé. Vaig anar també, doncs, a Sant Just d'Esvern, per exemple, allà hi vaig fer dues sessions. La primera me la van demanar biogràfica i la segona me la van demanar ja concretament sobre l'home, però Sant Just d'Esvern, tot i que aquesta gran població que hi ha, doncs, hi va haver-hi poca gent. A més, se'm deia que potser des del municipi no s'havia difós suficientment. Vaig estar al Centre de Lectura de Reus, un privilegi estar en aquell espai, on també se'm va demanar precisament una xerrada biogràfica, però sempre, doncs, dins d'aquesta xerrada sempre vas introduint textos de les seves obres, i de l'home també. Vaig ser a Albesa, un poblet de 2.000 habitants a Lleida, i amb un club de lectura, també una biblioteca molt petitona, però amb un club de lectura amb unes 15 persones, en la que m'he trobat més homes, n'hi havia 3, normalment. Els clubs de lectura, això també hem de mirar a veure què passa, no? Però són dones.
I clar, la rodoreda també els homes no els deixa gaire bé mai, no? Sempre sembla. I per tant, també s'estableix un debat interessant, no? Bueno, he estat als Pallaresos també, vaig ser l'altre dia també a la Seu d'Urgell, on van reunir diversos clubs de lectura perquè doncs, els hi parlés de l'home, també la gent molt interessada. I també darrerament ara he fet pel Centre de Normalització Lingüística, a la Biblioteca de Nou Barris i a la Biblioteca Joan Maragall de Sant Gervasi, amb persones no catalanoparlants. La de Nou Barris eren persones doncs, que sí que se l'havien llegida, ja tenien un altre nivell, però realment també són persones que moltes vegades la seva vida personal no ha estat fàcil i per tant també entenen molt més la duresa de la rodoreda. No? I per exemple, Maragall Sant Gervasi, que els hi costava més, i fins i tot la professora m'ha dit parla a poc, i així ho vaig fer, però i els hi parlava més sobre el barri també i la relació, però com que l'home sorgeix plenament del barri de Sant Gervasi, doncs això em va ser relativament senzill i el que sí és que es va despertar l'interès. Aleshores, aquesta és la més gran satisfacció de veure que després d'explicar l'obra o explicar la vida de la Mercè, doncs la gent s'interessa realment a voler llegir a l'home i no només a l'home, sinó tota l'obra rodoradiana, que és extensa i és fantàstica. I jo, si em deixeu, com que la meva feina és recitar i llegir, hi ha un trosset, n'hi ha molts de trossos que m'agraden, no? De fragments, però un que el trobo, som dins del temps, no? Encara no. Bueno, és aquesta, anem tard, val. És molt curtet. Dic, bueno, jo també he aprofitat i els he llegit la poesia de la Rodoreda, vull dir que aquí, quan vaig a parlar de la Rodoreda, intento... Dic, l'home es va tancar a la seva cambra i es va recolzar a l'ampit de la finestra. El cel encara no era ben negre, hi havia ombres més fosques en el cor dels arbres. Brillava la primera estrella, molt blanca. Les cases apenes es veien, una mica esborrades entre la foscor, amb un llumet groc de tant en tant, i la nit semblava que respirés. Li havia vingut una mica de tristesa. Es va estrènyer el pit amb els braços i va posar el cap al cantell de la paret. S'hauria quedat allí molta estona si hagués tingut algú al costat que li hagués besat la cara, les mans. El dit que s'havia tallat feia dies i que encara li feia mal. Sentia obscurament la poesia pobra de la seva casa, del seu carrer, d'aquelles estrelles petites que anaven sortint. Era un llanguiment dolç a tot el cos, amb la frescor de la paret a la galta. Doncs ja està. Bon dia, bo. Moltes gràcies. Arribo tard, sense veu, és a dir, que gairebé en pitjors condicions no es pot arribar. President de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Fundació Mercè Rodoreda, comissària, amigues i amics, només dues paraules, em feia especial il·lusió de ser avui aquí, perquè crec que hem de procurar fer-nos presents i ajuntar esforços. Això de ser divendres, és que parlem per sobre de les nostres possibilitats, el divendres ja no... Fatal. La Neus parlava de la importància de fomentar la lectura. Aquesta és una jornada sobre foment de la lectura a partir d'una obra concreta i amb dos focus o amb dos escenaris també molt concrets, que són biblioteques i escoles, part evidentment de l'exposició fantàstica que ara podrem veure que ha comissariat la Neus Real. Des de la Institució de les Lletres Catalanes, encara que pròpiament les escoles no siguin el nostre àmbit, perquè hi ha un departament d'educació que se'n cuida i ho fa molt bé, i les biblioteques pròpiament tampoc, perquè hi ha un sistema de lectura pública i una direcció general que es cuida de les biblioteques, sabeu, perquè en sou usuàries o usuaris, molts dels que sou aquí, que fem un esforç molt important per fer-nos presents tant a les escoles com a les biblioteques mitjançant dos programes que ens permeten que, per exemple, aquest any al voltant d'uns 700 escriptors visitaran centres educatius i al voltant d'uns 200 visitaran biblioteques en clubs de lectures com aquests que la Marta i la Neus doncs, han estat fent ella sobre Rodoreda. Nosaltres procurem portar els autors perquè parlin en primera persona de la seva obra. Bé, que la mainada en els centres educatius, tant de primària com de secundària, i que en els clubs de lectura puguin entrar en contacte amb aquesta gent tan estrambòtica
que es diuen escriptors, i per aquí n'hi ha alguna, i escriptores, com la Jean Díaz, que puguin, per tant, compartir la seva lectura amb aquell qui els ha permès de fer-la, el qui ha parit l'obra, que puguin, per tant, molt sovint criticar-la. No ho he entès, no m'ha agradat, no sé per què, qui dius això, o que puguin doncs, elogiar-la, perquè ens trobem de tot, ens trobem absolutament de tot. Però, en tot cas, aquest fer present la literatura des de tots, mitjançant tots els esforços possibles, els escriptors, quan és possible, en el cas de la Rodoreda, com que ho tenim complicat, doncs el que fem és enviar les nostres legades o delegades rodoredianes, que ho fan molt i molt bé, i això ho podem fer des de la Fundació Mercè Rodoreda, ho podem fer des de la Institució de les Lletres Catalanes, amb la col·laboració dels centres educatius, de les biblioteques, i és molt important tota qualsevol iniciativa, que a vegades ens pot semblar petita quantitativament, perquè realment en un club de lectura t'hi trobes una dotzena, 15, 20 persones, quan t'hi trobes no són actes multitudinaris, són a vegades hores intempestives, a vegades fa mandra perquè anar a Deltebre, on tu ja t'ho has muntat bé i has anat a les de prop de casa teva, però a vegades fa mandra i és tard i arribes a les tantes i dius, bueno, hi havia 10 persones, 12, senyores i noies i senyores, efectivament, gairebé sempre, la qual cosa demostra científicament que les dones llegeixen, els homes no se sap què fan, les dones llegeixen, està claríssim, els homes no se sap, però les dones sí. I el valor qualitatiu que té això és inconmensurable. El foment de la lectura es fa 1 a 1. Creem lectors d'un en un. No es creen lectors de manera massiva. Això es fa, hi ha altres coses que es fan de manera massiva i quantitativa. El foment de la lectura es fa, diguem-ne, persuadint, convencent mitjançant la paraula escrita, la paraula literària, d'un en un. I per tant, repeteixo, em sembla que ens hem de felicitar i hem de celebrar qualsevol iniciativa de foment de la lectura que es faci des de qualsevol instància, i avui per tant ens felicito molt la Fundació Mercè Rodoreda per aquest, aviam, fer una celebració d'un cinquantenari, d'una segona edició d'un llibre, té tela, diguéssim, i que surti bé, té tela, perquè així és, per dir-ho així, de màrqueting, celebrem el 50è aniversari de la segona edició d'una novel·la. Escolti, no n'hi hem gaire enlloc. Doncs sí, resulta que sí, que si es fa ben fet, es va, no enlloc, sinó que es va a molts llocs. Per tant, enhorabona a totes les que ho heu fet possible, a totes les que ho heu fet possible, i gràcies per deixar-m'hi ser i saludar-vos. Bon dia. Comencem aquesta sessió de presentació de les experiències a les biblioteques, que com hem vist abans és un lloc de promoció de la lectura i del coneixement, en aquest cas de Mercè Rodoreda i concretament de l'OMA. I en aquesta primera intervenció hi ha el senyor César Moreno Villanueva, tècnic de la Direcció d'Acció Cultural i Educativa de Biblioteques de Barcelona. És important el fet que coordina els clubs de lectura de les biblioteques. Per tant, això és el que dona un sentit també amb aquesta assistència avui aquí. Gràcies per venir. I les activitats de col·laboració amb altres equipaments de la ciutat. I la senyora Eulàlia Barbosa, filòloga i documentalista, que des de 1992 ha estat treballant en diferents seccions de la Biblioteca de Catalunya. Per tant, també benvinguda. A partir del 2017 s'encarrega des dels serveis de biblioteques del Departament de Cultura de les activitats relacionades amb les commemoracions d'escriptors i escriptores declarades oficials pel Govern de la Generalitat. Per tant, aquesta és una funció responsable de l'èxit que tinguin aquestes iniciatives, evidentment, o aquesta promoció. Vosaltres teniu la paraula, només us prego que sí, que us senyiu els 10 minuts perquè ja anem una mica tard i que aleshores puguem complir amb els horaris previstos. Gràcies. Deia que era, per mi, suposo que és compartit per moltes de vosaltres, compartir taula i compartir un espai amb el senyor Mallafré. Primer de tot, volia donar les gràcies a la Fundació Mercè Rodoreda i a l'Institut d'Estudis Catalans, no només per la participació en aquestes jornades, sinó també per la participació, per deixar-nos participar en la commemoració dels 50 anys de la segona edició de la novel·la, de l'Home.
El que faré serà, us explicaré les diverses activitats en què Biblioteques de Barcelona ha col·laborat en la commemoració, d'una banda, i d'altra banda, aprofitant la vinentesa, aprofitaré per fer una proposta de treball de futur en col·laboració amb entre Biblioteques de Barcelona, la Fundació Mercè Rodoreda, ja saps per on vaig, Marta, i al voltant de l'home. Primer de tot, el primer que vam acollir, la part fonamental de la col·laboració, va ser l'exposició que commemora els 50 anys de la segona edició de la novel·la. Des del mes de gener fins al mes de juny va passar per 5 biblioteques. La tria de les biblioteques no va ser casual. Hi ha un motiu darrere de cada tria. Primer de tot, a finals de gener, la va acollir la biblioteca El Carmel Juan Mercè. No sé si sabeu que de les 40 biblioteques de Barcelona ciutat, totes tenen un fons general, adreçat a tot tipus d'usuaris de totes les edats. Però, a més, cadascuna, cada biblioteca disposa d'un fons específic, un fons especial. La biblioteca El Carmel Juan Mercè disposa d'un fons de novel·la barcelonina, és a dir, d'autors de Barcelona o relacionats amb Barcelona, de literatura, o bé de novel·les ambientades a la ciutat. En aquest cas, ens venia molt de gust, volíem que l'exposició comencés aquí, al Carmel, tenint en compte aquesta relació, aquesta vinculació entre la novel·la i l'especialitat de la biblioteca. I de retruc, també, la biblioteca està molt a prop de la seu de l'editorial de Club Editor, que ha editat bona part de, no sé si bona part o tota l'obra de la Mercè Rodoreda. Després, l'exposició la vam tenir allà mig mes, va baixar cap a la Biblioteca Francesca Bonmesson. En aquest cas, també hi ha una relació directa amb l'especialitat de la biblioteca, treballant dona i feminisme. I, a més, el que buscàvem en aquest itinerari de l'exposició per la ciutat és que hi hagués una vinculació no només amb l'especialitat de les biblioteques, sinó també, si era possible, amb l'ambientació de les novel·les o d'alguna de les novel·les de Mercè Rodoreda. I en aquest cas, la Francesca Bonmesson està a Ciutat Vella, de tal manera que hi havia aquesta relació. La tercera biblioteca va ser la Biblioteca Guinardó Mercè Rodoreda. La Isabel Minguillón, la directora de la biblioteca, ens explicarà després quina és la línia de treball de la biblioteca en aquest sentit, pel que fa a la Mercè Rodoreda. L'especialitat de la biblioteca és la poesia, però tenen un fons especial dedicat a l'obra de l'autora, de Mercè Rodoreda, d'una banda, i d'altra banda, a estudis sobre ella, sobre l'autora. La quarta biblioteca la vam triar per un motiu estratègic. Era la Biblioteca Jaume Fuster. No és la biblioteca més cèntrica de la ciutat, però dins de l'imaginari dels lectors de biblioteques de Barcelona sí que és la més cèntrica. És la més gran i és on fem passar els autors més importants. Entre altres coses perquè està molt ben comunicada i també perquè té un editori que ens permet d'acollir actes importants. Tant és així que té tanta assistència que durant el mes de maig, durant 20 dies de maig, van passar per la biblioteca va registrar 42.000 entrades, és a dir, cada dia entren 2.300 persones. Durant 20 dies que va estar l'exposició a la biblioteca són 46.000. No vol dir que siguin persones diferents, ja ens agradaria. Bona part d'aquestes persones repeteixen, però són moltes entrades. I l'exposició estava al vestíbul i la gent venia, bueno, se la trobava de cara. Quan entrava a la biblioteca el primer que veia era l'exposició, que era una de les coses que ens interessava i que interessava molt també a la Fundació Mercè Rodoreda. I després, la vinculació era, l'altra biblioteca va ser la Biblioteca Clarà, al districte de Sarrià-Sant Gervasi, i ens interessava sobretot pel vincle que hi havia entre la biografia de Rodoreda i la biblioteca, sobretot pel territori on va passar la infantesa i la joventut l'autora. Són cinc itineràncies, cinc biblioteques que van acollir l'exposició i les van complementar amb tres activitats. Tenint en compte que treballem les 40 biblioteques de Barcelona, treballem en xarxa, vam pensar en dues activitats complementàries.
D'una banda, a la Biblioteca Bonmesson, durant el període que la biblioteca acollia l'exposició, concretament el dia 11 de març, el Dia de la Dona, la biblioteca va tenir una xerrada a càrrec de l'Anna Maluquer sobre la biografia de l'autora. I aquesta xerrada la vam complementar amb una activitat a la Biblioteca Guinardó Mercè Rodoreda sobre l'home. Totes dues activitats van anar bé en diversos sentits. Pel que fa a l'èxit d'assistència, que és un dels paràmetres amb què d'alguna manera mesurem com han anat les activitats, no l'únic, l'activitat va ser un èxit. Vam omplir la sala d'actes, que té una capacitat per 60 persones, i també per la intervenció de la gent. En el cas de la Mercè Rodoreda, l'assistència va ser més baixa, al voltant d'una quinzena, però la participació de la gent va ser molt interessant, va participar molt. No només ens movem per paràmetres de quantitat ni de bon tros, sinó també de qualitat de les intervencions i de satisfacció dels assistents. I en aquest cas considerem que va ser un èxit. I l'altra activitat va ser el mes de desembre, a la Biblioteca Sarrià-Sant Gervasi, on Anna Maluquer va fer una xerrada sobre la relació del barri amb l'autora. I en aquest cas l'assistència va ser discreta, 15 persones, no, 17 persones, però 15 de les quals eren del Consorci de Normalització Lingüística, estudiants. Per tant, era un públic que ens interessava molt arribar-hi. I en aquest sentit, el que ens deia la professora era que la satisfacció era, per part d'ella era molta i que molts dels estudiants sortien amb ganes de llegir l'autora. L'autora i el llibre l'havien llegit, i bueno, aquesta és la part de la intenció que teníem. Com deia Joaquim Mallafré, una de les coses que fem, un dels projectes més importants per a Biblioteques de Barcelona són els clubs de lectura. Disposem de més de 100 clubs de lectura oficials conduïts per professionals com periodistes, literaris, crítics culturals, escriptors, traductors. Doncs bé, durant el curs passat, els cursos els programem des del mes de juny, el mes de juny anterior a que comenci el curs. Per tant, quan vam programar les activitats, el curs de lectures ja estava programat, però vam poder incloure tres lectures de l'home dintre de les sessions de clubs de lectura. El gener, a la Biblioteca del Carmel, on abans de la sessió de comentari del llibre es va fer una visita guiada a l'exposició, i per acabar-ho d'adobar, a la sessió de comentari del llibre va venir la Maria Boigues, perquè en aquella sessió es comentaven dos llibres. Un era Notes d'un estudiant que va morir boig i l'altre era L'home. Bueno, i així la Maria Boigues va acabar de tancar el cercle de relació entre Club Editorial, Fundació Mercè Rodoreda i Biblioteques de Barcelona. La segona va ser a la Biblioteca Gòtic, on un club de lectura de català fàcil va llegir l'obra. I la tercera va ser a la Biblioteca Clarà, on l'Anna Maluquer va fer una xerrada també, la xerrada que va fer a la Biblioteca Mercè Rodoreda. Aquest any l'ha programada una altra biblioteca, la Biblioteca Vallcarca, un dels clubs de lectura oberts, que són clubs de lectura generals, i tres clubs de lectura de català, uns que fem al Consorci de Normalització, per a la Normalització Lingüística. Em diuen que tinc dos minuts i no vull deixar de fer la proposta. Aquest any fem 20 anys de clubs de lectura de Biblioteques de Barcelona, aquest curs escolar. Des del 2011 tenim un club de lectura internacional, Barcelona-Medellín, on un club de lectura, un grup de 25 persones a Barcelona, ha llegit un llibre que comenta a través de videoconferència amb un altre club de lectura que hi ha a Medellín, a través d'això, de videoconferència, i a cada club hi ha un conductor. Per celebrar els 20 anys i per fer un projecte, per sumar-nos a la commemoració dels 50 anys de la novel·la, vam proposar de fer un club de lectura en català amb l'Alguer. Per diverses circumstàncies, el club de lectura no va ser possible, per una qüestió de pressupostos. La idea era fer-ho amb una biblioteca pública, la Biblioteca Rafael Esari, però finalment, a través de l'Institut d'Estudis Catalans i amb la bona i inestimable feina de la Marta Viñuales, vam poder contactar amb la persona, amb el referent, amb el delegat de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Antoni Torra, de l'Alguer, i vam mirar de fer-ho amb la biblioteca del casal...
de l'obra cultural. Però per una qüestió de pressupostos no va ser possible. I us deixo aquí la proposta un altre cop. Tingueu en compte aquesta, a qui correspongui aquesta opció. Per part de Biblioteques de Barcelona ens faria molta il·lusió sumar al Club de Lectura Internacional, que és en castellà un club de lectura en català amb l'Anguer, a l'Alguer. Seria, bueno, seria molt important comunicar, posar en contacte dues comunitats de parlants del català. És un contacte no només literari, sinó humà a través de la literatura. I en aquest cas la idea era fer-ho a través de l'home. Gràcies. Bon dia, gràcies per convidar-nos en aquesta jornada. És un agraïment que va una mica més enllà de la cortesia, perquè que jo sàpiga és la primera ocasió que l'acadèmia ens convida a les biblioteques perquè expliquem què és el que fem per tal de fomentar la lectura, que és, jo crec, l'objectiu principal de les biblioteques. Per tant, és molt gratificant ser aquí i després les nostres companyes ens explicaran exactament què han fet, perquè són elles les responsables de que la commemoració hagi estat un èxit. I vull aprofitar l'ocasió per transmetre la satisfacció del Servei de Biblioteques per la seva feina, públicament. A tall d'anècdota, volia remarcar que dues de les biblioteques representades porten el nom de l'escriptora, la dels Pallaresos i la del Guinardó. Però és que, a més, a Sant Joan d'Espí i Castell-Platja d'Aro també les biblioteques s'anomenen Mercè Rodoreda. Per tant, gairebé era inevitable participar en aquesta commemoració. Els 50 anys de l'edició definitiva de l'OMA no forma part de les commemoracions oficials del Govern de la Generalitat, però el Servei de Biblioteques no va tenir cap dubte a participar-hi. Primer, perquè Mercè Rodoreda és una garantia d'èxit, és una de les autores que facilita més clubs de lectura als centres i sabíem que tindria molta demanda. Però sobretot perquè la proposta de la Fundació Mercè Rodoreda era summament atractiva. Clar, l'exposició ja l'heu pogut veure, no? Tant de concepte com materialment és fantàstica, molt atractiva. I a més se'ns han ofert que no com per complementar l'exposició, no només per complementar-la, sinó també al marge de l'exposició, que després ho explicarem, la possibilitat de tenir les conferenciants expertes en l'obra de Mercè Rodoreda. Per què ho dic, això de l'exposició? Doncs perquè és molt bonica, però ha portat molts problemes en el sentit de que el Servei de Biblioteques està organitzat de tal manera que porta l'exposició a les centrals territorials de biblioteques. I normalment les exposicions són enrolaps, que es poden enrotllar i que són molt fàcils de portar d'una biblioteca a l'altra. És a dir, hi ha com una mena de cadena entre biblioteques per portar les exposicions. I de vegades és el cotxe particular de la bibliotecària o el bibliotecari qui s'encarrega de fer aquest transport. En aquest cas això era impossible, I per tant ha estat un afegit. Aquí penso que en molts casos els responsables de les biblioteques han hagut de convèncer els seus regidors o els responsables de l'Ajuntament perquè les brigades es preocupessin del transport i fins i tot del muntatge d'una exposició tan bonica. De totes maneres, ja ho dic, que l'exposició no pogués arribar a totes les biblioteques per una qüestió d'espai, perquè també és una exposició voluminosa, que són 9 paravents amb 3 pales cadascun, de 80 per 210 centímetres, clar, no hi caben a tots els espais bibliotecaris, i s'havia pensat de fer que cada biblioteca on anés hi passés una mitjana de 4 setmanes. Però en alguns casos hi ha hagut tanta demanda que s'ha reduït a 2 setmanes. I aquest transport ha estat potser la part més dificultosa de la commemoració. Però aquelles biblioteques que no podien tenir l'exposició
sí que han pogut tenir les xerrades, si les han demanat. O sigui, era fer coincidir la xerrada durant el període expositiu en aquelles biblioteques que tinguessin l'exposició, però també la possibilitat de que si no tenien l'exposició poguessin tenir l'Anna o la Neus a les seves biblioteques. I com he dit abans, qui fa funcionar els projectes que planifiquem des del servei són les persones que treballen a les biblioteques. I el que fem al servei és intentar facilitar tant com puguem la seva tasca. I en aquest cas concret, doncs, ens hem preocupat de la logística, o sigui, d'establir un circuit i assegurar-nos que l'exposició es transportava o es transportarà a les dates acordades i que les xerrades es concretaven en uns dies i unes hores que convenien tant a les conferenciants com als calendaris de les activitats de les biblioteques, que en tenen moltíssimes, no només les commemoracions. O sigui que, fonamentalment, el servei el que ha fet ha estat coordinar-se, per una banda, amb la Fundació Mercè Rodoreda, amb la Marta Vinyuales, que ha estat sempre molt ben predisposada, molt amable, i ens ho ha facilitat tot molt, i volem agrair-li des d'aquí. I, per una altra part, coordinar-nos també amb les centrals territorials. Potser aquest seria el moment d'explicar que el Servei de Biblioteques està organitzat en quatre grans centrals territorials: les Terres de l'Ebre, Tarragona, Lleida i Girona. A Barcelona faria aquesta tasca la Diputació de Barcelona. En el cas concret de Barcelona, de Barcelona capital, no? La ciutat, llavors és el consorci. I sempre en tots els projectes, no només en les commemoracions, les centrals són fonamentals. Per què? Perquè coneixen les biblioteques dels seus territoris, tant a nivell d'infraestructura, d'instal·lacions, com de la gent que hi treballa. I ells faciliten molt tota la qüestió de la logística. Però és que penso que el fet de que avui siguem aquí també és gràcies a les centrals, perquè crec que una mica han influït, no? En el cas de la Joana, de la Biblioteca Sebastià Joan Arbó d'Amposta, doncs deu haver estat la Mariola Castanyo, de la Central de Biblioteques de Terres de l'Ebre, que l'ha convençut perquè vingués a explicar la seva experiència. En el cas de la Noèlia Ferreter, de la Biblioteca dels Pallaresos, doncs deu haver estat, suposo, la Roser Ferrer, de la Central de Biblioteques de Tarragona. No? És a dir, que i a més, gràcies a la Fundació i gràcies a aquestes centrals, hem tingut ocasió de conèixer-nos personalment perquè només ens intercanviàvem correus electrònics. El darrer pas de la nostra tasca, des del servei, és difondre les activitats i, per tant, també aquesta commemoració. No? Llavors, si voleu accedir, o si des del vostre ordinador accedíssiu a biblioteques.gencat.cat, hauríeu de baixar una miqueta la pantalla fins a promoció de la lectura i la cultura, i dins de la promoció de la lectura i la cultura tindríem el subapartat commemoracions, i aquí trobeu, entre d'altres commemoracions que estem fent aquest 2019, i a l'OMA continuarà sent present el 2020, doncs una relació de on s'exposa, quines biblioteques s'exposen i quan s'exposen amb les dates, l'exposició i també les conferències a cada territori, si ho voleu consultar. A més, des de la nostra pàgina web hi ha un enllaç cap a la pàgina de la Fundació Mercè Rodoreda, que alhora, aquí hi ha la relació de les de Barcelona, i a més, les biblioteques públiques enllaça amb nosaltres i tot queda ben lligat. Doncs, un cop explicat tot això, jo crec que aquest és un resum així general, i ara estem molt interessats a veure com les nostres companyes aporten una visió específica de com s'incentiva dins d'una biblioteca l'atracció cap a una obra literària, en aquest cas cap a l'home. Gràcies. Gràcies.
Doncs, no sé, potser primer la... Joana Serret, sí, ara Joana Serret Fabra. Joana Serret i Fabra, funcionari de l'Ajuntament d'Amposta i portant la direcció de la Biblioteca Comarcal Sebastià, Joan Arbó, des de fa molts anys. Va convocar durant 20 anys, assenyalo alguna petita cosa, no? Sí, però vull dir, sí. En tot cas és interessant que va convocar durant 20 anys certàmens literaris per Sant Jordi. I el que vull remarcar és que com totes les biblioteques organitzem moltes activitats, les jornades de les lletres ebrenques, i voldria remarcar la gran activitat que es desenvolupa a les Terres de l'Ebre, de la biblioteca, sí. Des de la Biblioteca de Falset, des del Centre Quim Soler, des de les trobades d'escriptors, de manera que felicitats per aquesta activitat que moltes vegades des de la visió barcelonina no es veu prou, però que realment a les comarques del sud i del nord, com a vista base de l'Eureal, és on hi ha el rerepaís que aguanta l'estructura centralista. Moltes gràcies. La paraula i moltes gràcies. És cert, eh? Bon dia. A mi em costa parlar en públic perquè, clar, la biblioteca és casa meva i allí som tots una família, però aquí... Sí, no, bueno. Ja em disculpareu. Bé, primer que tot, moltes gràcies, perquè de veritat, quan me van convidar, doncs me va fer il·lusió estar aquí, no? Perquè sortim poc. La veritat, ja sabeu que com vatos per a baixar allà baix, no? Són 3 hores, se pot dir. Això que diu vostè, per exemple, de les jornades, hi ha hagut un canvi, perquè això vaig començar a organitzar el 2006, perquè Amposta va ser capital de la cultura catalana, i llavors, ja sabeu que els pressupostos són minsos, però me van donar un poc més, i em van dir, què faries? I jo vaig dir, res, el 2006... els autors no voltaven tant per les biblioteques. Llavors el que volia era, sempre he tingut la dèria de la col·lecció local, fer-la gran, era per als usuaris que venien i engrescar-los encara més, posar la cara dels autors que els coneguéssim. I vaig començar que la trobada va ser d'unes hores de 15 autors del Delta. No? Però any rere any, pues el Sánchez Pinyol, el Baulenas, jo els anava trucant, pues mira, parlant, i dèiem, ah, pues sí que vindrem. I ara, en estos anys, ve molta gent d'arreu del país i ja no costa tant, i això és una satisfacció. Vull dir que ara ja los convides i venen. Bueno, en lo de la Mercè Rodoreda, vam tindre un regal, que va ser escoltar a l'Anna Maluquer, perquè ella ja va veure que l'obra no l'havíem treballat lo suficient, hi havia gent que encara no l'havíem llegit prou bé, bueno, però de fet, el club de lectura, que som quasi que 40 en 5 homes, sí, som 5, me diuen que és un èxit, eh? Ja no estem tots. Bé, me van dir, per què es tria la Rodoreda? Quan des del servei de biblioteca t'ofereixen lo dels clàssics, enguany dic la Rodoreda. Pues bueno, perquè de joveneta que havia llegit la Loma, la paraula que ha dit l'Anna, no? Te deixa com una tristor, però té molta sensibilitat, la recordava, ara l'he tornat a rellegir, i vaig pensar, és ella, és allò que ja t'atrapa, no? Llegis els autors i treus la Rodoreda. Afortunadament, aquest any 2020, tindrem l'exposició i tornarem a tindre a l'Anna, jo espero que ho tindrem tot més treballat. I a part estic mesclant coses, eh? Involucrarem a estudiants d'ESO d'un col·legi, que allà baix diuen les monges, que ells també em van fer descobrir fa ja 4 o 5 anys que em van dir les professores, perquè això va molt a professorat, hi ha professor que no surt i hi ha professor que se'l treballa com això ens passa als bibliotecaris, no? Fora d'hores i tot. I va dir, tenim un club de lectura que som abans de la Rodoreda, estem llegint a Plaça del Diamant, però vindrem a fer el club de lectura 2 cops pels matins, clar, una hora escolar, a la biblioteca, dic, fantàstic. I jo la vaig descobrir a través dels alumnes, perquè el simbolisme és allò que tu llegis de joveneta, ho llegis, tots els simbolismes de la Rodoreda, les flors, el jardí, la part de la figura de l'home, de les dones, i em vaig entusiasmar. Per tant, en aquestes les implicarem
quan vingues i en l'exposició ja tinc pensades un munt de coses. Tenim... I llavors la Rodoreda ha estat sempre molt present a la Biblioteca d'Amposta, perquè en això que diem de les jornades de les lletres ebrenques, que bueno, ara li ho diem ebrenques perquè es fan a l'Ebre, però ja no són autors ebrencs, no? L'any 2008, que era el tercer any de les jornades, sempre fem la lliçó inaugural, que cada any la fa un autor diferent. I vaig convidar la Carme Arnau, i la Carme Arnau li vaig dir per a parlar de l'Arbó, perquè els primers anys de l'Arbó. Però la sorpresa va ser, ara buscant tot això ho he recordat, que ella va dir, vale, faré la xerrada. I sempre els ho dic, pues, que vosaltres vulgueu, però estaria bé l'Arbó, perquè sabia que n'havia escrit. Diu, mira, no, diu, el títol serà Jardí vora el mar, de Mercè Rodoreda, i l'obra de Sebastià Joan Arbó. Jo no recordo, encara els autors ho recorden, va estar fantàstica, que li va sortir el lligam. I ara aquí també vaig enviar, a l'institut us ho vaig enviar, perquè quan va morir la filla de l'Arbó, del Sebastià Joan Arbó, que l'Arbó va ser membre del jurat quan a la Mercè Rodoreda se li va donar el premi Creixells l'any 37, ella estava al jurat. Bé, jo tot això ho he anat descobrint, perquè no he sigut una... Bé, les bibliotecàries toquem de tot i no aprofundim i a vegades molt, no? I veig pues, que els llibres que han estat a la biblioteca, perquè jo vaig ser una de les que van vindre a Barcelona quan va morir la filla de l'Arbó, que van ser de tota l'obra, i vaig vindre a la tècnica de cultura, a la regidora de cultura en aquell moment, i a part que d'anar a la biblioteca, però com que la biblioteca ens està quedant minuda, ho tenim tot, i millor, a l'arxiu comarcal del Montsià. I ara, diu, però si aquest llibre l'has tingut un munt de temps, que van fer una exposició, jo dic, envieu-me alguna cosa, perquè sé que hi ha llibres de la Rodoreda dedicats a l'Arbó, i així és. La Sebastià Joan Arbó, amb l'amistat Mercè Rodoreda, la primera edició, el 38, de l'Home, després a la del 69, també en records de la nostra joventut, ja quan ja va vindre de l'exili, i després a Tino Costa, aquesta Sicília tan de ciutat, aquesta és del carrer de les Camèlies, i una altra, del Jardí vora el mar. O sigui que bueno, i llavors estàvem, penso, el grup del Club d'Editors, i en los Sales l'Arbó també havia sigut molt amic. Bueno, més que l'Arbó, perquè és el nostre... Va néixer a la Ràpita, 11 quilòmetres d'Amposta, però va viure a Amposta. Bé, llavors sempre ha sigut el nostre autor i la biblioteca porta el seu nom. Per això dic que sempre ha estat... A la Carme Arnau li vaig dir parlar de l'Arbó i va parlar de la Rodoreda i de l'Arbó. Aquell dia mateix també van fer Senyores i Criades, ho dic bé, de la representació de l'Espina de la Sardina, l'Espina de la Sardina, penso que era la Mercader, una representació teatral. L'any 2016 va tornar, la vam tornar molt abans cedir el servei de biblioteca, sempre ha estat molt en la Rodoreda. Per això dic que, i a vegades sense anar-la a buscar també molt l'hem trobat, no? I bé, jo no ho sé, hi ha quantes coses, perquè d'idees n'hi ha moltes, però que aquest any 2020 aprofitarem per treballar més a la Mercè Rodoreda. Tenim un noi estudiós que ha guanyat un premi de recerca, que és el Joan Antoni Forcadell, molt jove, està estudiant aquí a Barcelona, ell t'ha fet un seguiment de l'Arbó i té també molta cosa de la Rodoreda. Està el Ramís d'aquí a Barcelona, que també ha vingut a fer xerrades. Vull dir que podem fer una cosa, perquè aquest any que ve fa 25 anys de la biblioteca. La biblioteca ja en té 60 i pico, del 58 que es va fer, però fa 25 anys, llavors els 25 anys més els 50 de la Rodoreda, que tindrem l'exposició i això, doncs podem fer alguna cosa xula, no ho sé. I, bueno, gràcies a vostès. Isabel Minguillón. Bé, moltes gràcies per venir. Dirigeix la Biblioteca Guinardó Mercè Rodoreda de Barcelona des de la seva inauguració el 1999, de manera que ja té una experiència en tot aquest cas. És membre del Consell Editorial de la revista ITEM, editada pel Col·legi Oficial de Bibliotecàries, i col·laboració del Bloc de l'Escola Llibreria de la Facultat de Biblioteconomia i Documentació de la Universitat de Barcelona, amb recerca de llibres i estudis de poesia. Té la paraula, doncs, i benvinguda. Gràcies. Moltes gràcies.
Bé, moltíssimes gràcies a la Fundació per la invitació i també per la presentació, senyor Mallafré. Jo vaig comentar quan em van fer la invitació per participar-hi que la meva idea era fer una visió una mica més àmplia, no només parlar-ne de les accions sobre l'obra de l'home i els actes d'aquests 50 anys, sinó explicar una mica tot el que nosaltres des de la biblioteca treballem sobre l'obra en general de la Mercè Rodoreda, fer una, omplir una mica el visor, diguem-ne, i ampliar-lo a tota l'obra. Espero que ho trobeu interessant, aquesta obertura, diguem-ne, de mires. Primer, tal com ha dit la Marta, la biblioteca es diu Biblioteca Guinardó Mercè Rodoreda i justament veieu, aquesta és l'entrada, amb un mural que tenim a l'entrada, i ja veieu que hi ha una cita de Mercè Rodoreda, aquesta cita de quanta guerra, les coses importants són les que no ho semblen. Aquí es va fer un concurs per fer aquest mural i hi havia dos premisses, que en el mural sortís la literatura, les lletres, i que sortís alguna cosa de la Mercè Rodoreda. I crec que bueno, el mural és molt maco, no? Amb aquesta nena, no? Que no sé, venta les lletres, la literatura i aquesta frase de Rodoreda. Per tant, des de l'entrada, des d'abans d'entrar a la biblioteca, ja hi és present la Mercè Rodoreda. No? Bueno, aquí quatre dades que tampoc crec que... perquè les veieu. I després també és interessant dir que quan es va inaugurar la biblioteca el 99, des del districte es va decidir que portés el nom d'una escriptora. I aleshores es va fer com una votació entre el veïnat de tres noms tancats, diguem, tampoc 25, però tres noms tancats, i va guanyar bastant, amb suficiència, diguem-ne, la Mercè Rodoreda. No me'n recordo. Ho he estat buscant, mira, perquè ho he estat buscant, perquè clar, fa tants anys que no me'n recordo. Ho sento. Escriptores dones. Sí, escriptores dones. Es va decidir que es volia ficar el nom d'una dona escriptora a la biblioteca. També estem al carrer de les Camèlies, per tant, era fàcil que guanyés. Aleshores, volia explicar una mica, doncs això, tenim un espai dedicat a la Rodoreda amb un fons especial i amb una sèrie d'activitats. Aquest seria l'espai dedicat a la Mercè Rodoreda. Veieu, és com és un espai, un racó, una de les plantes de la biblioteca, on tenim aquesta senyalització especial, i on tenim aquest recull de documents. Ja, d'entrada, no estan al fons general, sinó que tu ja veus un espai especial, adequat, i que visualment de seguida ho veus per aquest mural tan maco que ens van fer amb la Rodoreda, amb també una frase seva i títols de les obres en diferents idiomes, una mica per expressar el que treballem allà. Tenim uns 580 documents, entre, també com deia el César, entre obra literària de la Mercè Rodoreda, estudis, i també treballem bastant, intentem aconseguir traduccions a altres idiomes de les obres. Intentem tenir un petit pressupost i intentem doncs, anar nodrint al fons. Per exemple, aquí teniu a l'atzar algunes traduccions que tenim de l'home i de quanta guerra, sobretot a l'home tenim en francès, en italià, i quanta guerra també en italià, en francès, en anglès, no he fet més, però va passar el diamant, en alemany, o sigui, normalment són, bàsicament el que tenim és en anglès, en italià, en francès, en alemany, i tenim alguna cosa en àrab també. O sigui, crec que tenim la plaça del diamant, crec que és la que tenim en àrab, diguem-ne. Trobem que, bueno, que és interessant també doncs, aquesta part, no? de veure com arriba l'obra de Rodoreda a altres cultures, no? I en altres llengües. I després també donem les gràcies a la Fundació Mercè Rodoreda per totes les donacions que ens fa, totes les publicacions que van publicant i que anem rebent religiosament a la biblioteca. I també ens ajuda a nodrir el nostre fons. Això seria una mica això, aquest espai que tenim permanent i aquest fons que anem nodrint constantment, permanentment, amb els pressupostos que tenim anualment assignats. I en quant a activitats, al voltant de l'home, evidentment, mantenir l'exposició, que realment jo també volia comentar que realment es veia una exposició supercuidada, supermimada, amb una estètica visual realment espectacular, no? que hi ha...
només veure-la, o sigui, només encara que fos de lluny, t'atrapava i tenies que entrar-hi com a mínim i seguir. I la idea aquesta de les butaques també, que t'has comentat abans, crec que va ser una idea doncs, molt, molt maca, no? Que convidava a ficar-te dintre l'exposició, no? Com tots la van fer així rodona i dintre les cadires i t'asseies allà i veies com tota la, no? Tot el ventall de l'exposició. I després, evidentment, també agrair a l'Anna Maluquer la conferència que ens va fer sobre l'obra durant l'estada de l'exposició. I després ara us volia comentar altres activitats que fem al voltant de l'obra de la Rodoreda per fomentar la lectura de la Mesa Rodoreda. Fem una ruta literària i artística des de ja fa 7 anys que es diu De Mercè a Mercè, que comencem al Carmel treballant a Juan Mercè, última estada és con Teresa, perquè sabeu que el Carmel és l'escenari principal de l'obra, i anem fent una ruta baixant fins a arribar a la nostra biblioteca, que està al Guinardó, que està al carrer de les Camèlies, i treballem el llibre al carrer de les Camèlies. Per tant, arribem des de passem pel Bar Delícies, arribem als antiaeris, allà fent el canvi de personatge, amb la Rodoreda, parlant de l'exili, amb els búnquers, la guerra, parlant de l'exili, com treballava de cosint, fem uns llençols allà penjats amb textos de la Rodoreda, anem baixant, ara arribant també per la part de les barraques, per Francesc Alegre, que ja, també hi ha part de barraques en les obres de la Rodoreda, i baixem a la biblioteca i allà es fa un espectacle fantàstic amb uns xanquers, amb una escena del carrer de les Camèlies que passa per la nit de Sant Joan i amb música, que és l'enamorament d'ella quan puja amb el noi, doncs fan aquesta significació i acabem una plantada de flors amb frases del carrer de les Camèlies, com aquesta, que no es veu massa bé, però és la... havia trobat una nena, un petit, que es deia Cecília. O sigui que, i cada persona agafa una flor, la posa al jardinet, se la pot emportar o la pot deixar. I aquí veieu els fulletons que preparem un fulletó amb cada punt de la ruta, amb textos de les obres, i hi ha representacions artístiques en cada punt. O pot ser teatre, o pot ser música, o pot ser dansa, o pot ser xanquers. Vale? Entonces, ajudem a través de la part artística a que es conegui l'obra. I, per exemple, hi ha un espai molt maco, que és el Parc del Guinardó, on utilitzem els contes de les nenes perdudes del bosc, de Viatges i Flors, i es fa un espectacle de dansa amb el fons de Barcelona, que és espectacular, diguem. O sigui que, bueno, i això ho fem amb jo crec que també és important, a manera del territori, amb altres equipaments del territori, amb centres cívics, amb la Biblioteca Juan Mercè, per tant, també impliquem altres equipaments territorials, el districte també està molt implicat, per tant, és una de les activitats que estem com més orgullosos i que funciona molt bé i cada vegada tenim, cada any, ho fem per Sant Jordi, i tenim 100 persones que segueixen la ruta, amb uns conductors que van bueno, portant a la gent. Després, quan es va fer l'any passat els 110 anys Mercè Rodoreda des de la poesia, des del Ministeri, bueno, de la Direcció General del Llibre i Foment de la Lectura del Ministeri de Cultura i amb Biblioteques de Barcelona, es va fer un acte a la biblioteca parlant de la poesia de la Mercè Rodoreda, que també té aquesta part poètica que no és la més coneguda, evidentment, però bueno, que també s'han fet estudis, treballs i que també té la seva importància. No? Aleshores, va venir l'Olvido García Valdés, que en aquell moment poeta fantàstica i fabulosa, i que en aquell moment era la directora general del llibre, que va tenir molt interès en fer aquesta acció, fer-la a la biblioteca, i evidentment va venir doncs, la Maria Buigas, com l'editorial i coneixedora en profunditat de l'obra de Rodoreda, també, per exemple, autors més joves parlant de la seva influència, com la Maria Cabrera, que també sempre ha dit que la poeta que tenia molta influència de Mercè Rodoreda, i va fer com una taula rodona que també realment va ser molt, molt agradable i va funcionar molt bé. Després també van celebrar altres efemèrides, no? Els 50 anys del carrer de les Camèlies, que també va ser el 2016, també vam fer una exposició i vam fer una taula rodona, on que també estava Maria Buigas i estava la Gent Díaz, que també abans l'he vista, que també sempre ha dit, no?, que estava molt influenciada per Mercè Rodoreda i van tenir el plaer de que ens acompanyés en aquella taula rodona parlant de l'obra.
I després, en el 2008, ja sé que em vaig una mica enrere, però crec que jo estic molt orgullosa d'aquest treball que vam fer i, per tant, ja que tinc oportunitat, doncs ho explico i em quedo contenta i així us ho explico bé. En el 2008, que va ser el centenari del naixement de l'autora, vam fer un llibret, aquí, clar, he intentat... Això és lleig per veure, però vam fer aquest llibret, que es deia Mercès Rodoreda, i vam fer les primeres traduccions de poesia de Rodoreda a euskera, a gallec i a castellà. I aleshores ens ho van fer el Jordi Virallonga en castellà, el Felipe Juaristi en euskera i el Miguel Anxo Fernán Bello en gallec, o sigui, tres poetarros, diguem-ne. Aleshores, ells van escollir poemes que els va agradar o que van pensar que podien traduir-los millor i van fer aquesta traducció i ho van editar en aquest llibret que només hi estan aquí, diguem-ne. Van venir i van fer una taula rodona parlant de la poesia de la Rodoreda i van fer també una exposició al voltant de la poesia de la Rodoreda. I van editar això també amb ajuda amb la Fundació, que ens va donar drets pels textos, que me'n recordo que van estar parlant quantes vegades, intensament, per acabar de quadrar tot. I jo crec que, jo crec que va ser una cosa molt digna i diferent i que no s'havia fet fins ara. Per tant, jo crec que està bé recordar-lo. I després també fem una cosa més continuada per fer el foment de la lectura de l'obra, és aquestes recomanacions trimestrals d'obres o estudis de l'autora. Fiquem al costat de l'espai de Rodoreda, recomanem un llibre, fiquem una mica de text explicatiu, fiquem el llibre i després això, a part de tenir-ho físicament, ho fiquem pel Facebook, ho fiquem per la web, ho fiquem per plantes informatives i aleshores això els usuaris ho van veient, ho van o físicament o a nivell virtual, diguem-ne. I pensant coses pel 2020, clar, no és un número que acaba en zero, no és un 50, però acaba en zero i també es pot celebrar. I seran els 40 anys de Quanta Guerra i de Viatges i Flors i estem pensant a veure de quina manera, encara no ho tenim pensat, potser parlem amb la Marta i amb el César, i pensem de quina manera podem també celebrar aquestes dues coses també d'una qualitat extraordinària, també com tota l'obra, evidentment, de la Rodoreda. No sé si m'he passat molt de temps. No, va bé. Vaig bé, perfecte. Pensava que anava malament i potser he anat molt ràpida perquè pensava que aniria malament de temps, perquè no, crec que ja ho tinc. No, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Realment hi deu haver pocs autors que se celebrin els aniversaris d'una obra concreta, no? Vull dir, per aquest camí podem tenir exposicions un any darrere l'altre. Bé, sisplau, Noelia Ferret, dels Pallaresos, amb uns amb companys de Colla Dols, d'Àngeles Gutiérrez, no sé com ho tenen previst, però en tot cas... 10 minuts cada una. Bé, una cosa així, sí, fins a 15, 30 minuts, teniu entre totes, i moltes gràcies. Noelia Ferreter és enginyera tècnica d'informàtica de sistemes i postgrau en seguretat informàtica, responsable... No l'hem copiat aquí. Responsable i única treballadora de la Biblioteca Municipal dels Pallaresos. En fi, realment, si haguéssim de parlar de les activitats que teniu, no acabaríem i, per tant, no us vull pas restar temps de la vostra intervenció. Però hi ha una cosa que es pot destacar, potser, és l'atenció a les persones amb discapacitat a les biblioteques. Ah, bueno, sí. Bé, i que realment hi ha una feina de promoció en fi, en general de la lectura d'aquestes. Amb la Colla Dols, actualment treballa a la Fundació en Xarxa com directora de la Llar de Colors dels Pallaresos.
formació de famílies i professionals de l'educació. L'Àngela Gutiérrez treballa amb mestres des del cos de mestre des de fa 16 anys i, sobretot, doncs, responsable de la biblioteca escolar, els laboratoris de lectura. Realment estem amb una, aquesta col·laboració en xarxa de la promoció de les autores i de la Mercè Rodoreda, ara avui en concret això, crec que explica una mica l'èxit també d'aquesta promoció i d'aquesta lectura que promociona entre els joves. Que no sempre és fàcil, que com dèieu abans, la situació sociològica de l'home i la situació actual és molt diferent, però que convé que de vegades hi hagi aquests ponts amb el passat que la gent es coneix moltes vegades i que això els hi descobreix. Gràcies per la vostra activitat i vosaltres teniu la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-nos convidat a presentar tot el que hem fet. Començaré a presentar-me. Soc l'única treballadora i responsable de la Biblioteca Municipal Mercè Rodoreda, inaugurada fa 3 anys. ¿Vale? La biblioteca està en els Pallaresos, a 7 quilòmetres de Tarragona, 4.739 habitants, i he de dir que és un poble una mica estrany, no? Sempre ho hem comentat. No té ni plaça del poble, no té ni casal, no té cap quiosc, no té cap llibreria. Vale. Haurem de fer una col·lecta. Però en canvi tenim una fantàstica llar municipal d'infants, 2 escoles, un institut... I unes entitats que no m'hi cabien aquí. Bueno, total, que la biblioteca ja actualment està treballant molt, col·labora molt amb tots els centres educatius. No estic acostumada a fer les presentacions sentada. Vale. On comença tot aquest projecte? Aquest projecte comença quan a mi me truquen des de la Central de Biblioteques de Tarragona de que si vull tenir l'exposició Mercè Rodoreda, 50 anys de l'home. D'acord. I a part, que anava acompanyada de la xerrada. Veig l'exposició i dic, aquí se li ha de treure suc. I llavors vaig a veure el màxim suc que puc treure. No és un projecte que comença dient, he d'arribar a tothom, sinó que va per fases i al final el que hem aconseguit és que arribi a tothom. Des d'un any fins als més grans, que són 80, que tinc en el club de lectura, però fins i tot en un futur arribarem a la llar d'avis. D'acord? Vale. Primer, quina part començo a actuar per treure-li suc? Els clubs de lectura, que són els meus usuaris fidels. De clubs de lectura en porto 3. El club juvenil, vaig pensar que el club juvenil, clar, eren 13, 15 anys... Pel bagatge que tenien i tal, vaig pensar, m'espero. Els utilitzo com a conillet d'Índies, de totes les experiències que fem. ¿Vale? O sigui, ells les han testejat primer. ¿Vale? Llavors tinc el club de lectura d'adults i el club de llegir al teatre. Del club de lectura d'adults, gràcies als lots que hi ha en la CEPSE, en la central de préstec, el Xavier... llegeixen a l'home del 38, el que passa que hi havia usuaris que havien llegit ja la versió de l'home, o sigui, a més eren els 2 usuaris que tinc més avesats en la literatura, llavors van poder fer més comentaris, no? I llavors de club de llegir al teatre vaig trobar que també hi ha el lot de l'adaptació de Dagó i Dagom de l'home. Me van agrair molt que els fes que tinguessin la música, perquè anaven llegint els capítols i es posaven les cançons, els hi van cantar. I llavors, al final, la trobada amb l'Anna Maloquer, en la sala, la xerrada. Després, on vaig actuar? On vaig pensar? Dic, és el novembre, celebra 3, és la festa d'aniversari de la biblioteca. I llavors li vaig comentar a l'Ajuntament que el contacontes tenia que estar relacionat amb la Mercè Rodoreda. Em vaig trobar amb un problema. Ho vaig comentar amb diversos narradors professionals. I em van dir, Mercè Rodoreda, infantil? Com? Al final
la Montse Plana, que és una que estima molt la Mercè Rodoreda, va dir, jo vinc. I va venir i va muntar una història on la Mercè Rodoreda és aquella nina, li agrada molt que li expliquin contes, que volia ser escriptora, que no hi havia bolígrafs en aquella època, sinó que eren amb plomes, va explicar el conte de les granotes, va estar molt bé. Llavors, segon tema que vaig, bueno, temes que vaig anar actuant, adquisició de fons. Necessitava ampliar el fons de la biblioteca perquè tan sols tenia Plaça del Diamant, Mirall Trencat i el carrer de les Camèlies. Tenia un pressupost encara no gastat de la Generalitat, Departament de Cultura, vaig dir, aquí, lo pongo, ¿vale? Ho poso. I vaig comprar més exemplars, quan vaig veure que hi havia tota una part infantil que desconeixia, perdoneu, desconeixia, vaig comprar més exemplars per poder-los cedir als centres docents. També hi havia uns altres exemplars que estaven obsolets i llavors els vaig demanar amb el préstec interbibliotecari. Quan vaig tenir aquest material i el vaig estudiar una mica, el vaig donar ja als centres, a la llar i a les dues escoles. I no simplement els vaig dir, teniu, feu coses, sinó que ja vaig començar a proposar, o sigui, jo m'ho havia estudiat i vaig començar a proposar idees que després van dir, sí, no, fem d'aquesta altra manera. També a la central de préstec vaig demanar tot el que me poguessin enviar de la Mercè Rodoreda, perquè així ens permetria fer un muntatge d'exposicions monogràfiques. La de dalt és la de l'institut i la de baix és la del Sant Sebastià, l'exposició que tenien en les biblioteques escolars. D'acord? Visites dinamitzades amb l'institut, primer i segon debat. Segon debat, sí. Finalment vaig aconseguir, després de molt de temps, que vinguessin estudiants de l'institut i llavors el que fèiem, la visita dinamitzada o elements de gamificació, que li diuen ara, que... gamificació. Bueno, això no és l'escape, és una altra cosa també, però els hi feia primer una petita xerrada de qui era la Mercè Rodoreda i a l'home. O se feia a l'institut o la feia jo allí mateixa, no? Llavors, se'ls donava un quart d'hora per veure l'exposició. Un quart d'hora, perquè a més, ja, sobretot els de primer d'ESO, ja se despistaven. Un quart d'hora. I se'ls deia que no tenien que aprendre's de memòria la informació, sinó bàsicament localitzar-la i saber el tempo, de quin temps estaven parlant. I llavors vaig preparar dos cajots, un per primer d'ESO i un per segon debat. Què és un cajot? Són unes preguntes que se projecten en una pantalla i els nanos han de respondre amb el mòbil. D'acord? Quan eren grups petits, ho feien cadascun ells i quan eren grups més grans, llavors els dividia en grups de 5 o 6 i un portava el cajut, un altre buscava informació per internet, l'altre feia d'explorador, tenia que anar per l'exposició, per l'exposició buscant la informació, clar, era un minut, l'exposició sensible no volia que tinguessin 25 persones corrents per l'exposició i els altres bueno, ajudaven a fer el treball en equip. Se fan les preguntes, pots posar fotografies, pots posar vídeos i llavors va sortint el rànquing de si han encertat o no han encertat. Si eren preguntes que no havien encertat en absolut, llavors jo parava i els explicava el per què l'havien fallat. Sempre en totes les preguntes hi havia una resposta que ja podien descartar. Aquí, per exemple, preguntava quantes guerres va fugir la Mercè Rodoreda i una resposta deia Star Wars, o sigui, vale. Per això, i llavors el més important, el feedback. S'ho haveu passat bé, no s'ho haveu passat bé, per exemple, aquest és el feedback de la gent que més baix em va puntuar, un 4. Que va puntuar l'activitat, un 4,75 sobre 5, penso que per ser gent d'ESO i Mercè Rodoreda i l'home, penso que està molt bé. L'Institut sé que estan treballant amb els contes de la Mercè Rodoreda, amb la Serafina, i que ens estem plantejant de llegir-los els contes a la llar d'avis. Això ja cap a un futur, l'any que ve.
Segon cosa que actuar. Mercè Rodoreda per als més petits. Dur, començat d'un any. Sí, els narradors me van dir que era complicat. Jo, que sóc enginyera, què vaig fer? Bueno, estudiar, estudiar. I vaig dir, lo que s'ha de fer és explicar-los als nens qui va ser Mercè Rodoreda, amb una espècie d'estenedor, les fotografies, segons l'edat, anava explicant més detall o menys detall. Vale? Amb això me permetia explicar per què la biblioteca es deia Mercè Rodoreda, també explicava la importància de la família, la foto aquesta de l'avi els encantava als nens. A mi l'avi també va explicar contes, tal. Com es vivia el segle passat, quan els explicava, és que abans les fotos eren en blanc i negre, i tan sols durant tota la teva vida te feien 7-8 fotografies als nens. No? I també el fet de parlar de la Mercè Rodoreda i ser dona, quins problemes els implicava, li va implicar, i l'assoliment d'un somni, que era ser escriptora. Del conte van parlar, els explicava l'hivern i les formigues, en el qual pots treballar les estacions, l'acceptació del canvi, la por a lo desconegut, el treball en grup, podies, els hi explicava. Amb els de segon de primària, més que explicar-los, el que van fer va ser una tertúlia literària. O sigui, jo els anava llegint paràgrafs i anàvem comentant, i etc. I després, el poema, o sigui, llegia el poema, La cuca de llum, vaig fer una cuca de llum, que era una llanterna amb la llum verda, vale? I els llegia. I això m'ha donat peu a explicar-los que era una cuca de llum, perquè amb una fotografia, que era una cuca de llum, perquè ningú n'havia vist cap, i també una mica, a partir del poema que diu estrella sóc en la terra, qui m'ha incivil m'ha desterra, no? Hi ha un paràgraf que es diu així, doncs els explicava en educació ambiental, perquè a Pallaresos hi havia moltes cuques de llum, ara no n'hi ha, la contaminació, la petroquímica... I també perquè les accions de l'home. Com has d'actuar quan vas al camp i veus un insecte, veus un... Que això també ho explicava així en l'estenador aquest portàtil que m'he fet. Ja estem aquí? Oh. En una reunió d'aquestes informals que fem, me van comentar de l'Escola Arquitecte Jujol si podia fer un escape room. Un escape room de la Mercè Rodoreda. I sí, al final vaig fer, però no vaig fer un escape room, sinó una activitat lúdica basada en els escape rooms. Els escape rooms te tanquen en una habitació. Vaig pensar, amb nens no vull tancar-los, no vull que tinguin aquesta sensació. I a part no vull que tinguin llum, no a fosques. Penso que això pots alterar el comportament dels nanos. ¿Vale? Llavors, els objectius d'aquest escape room o activitat lúdica... realitzar un treball en equip i multidisciplinar. No era simplement Mercè Rodoreda, sinó que van tindre que sumar, resta, entendre què és el canvi, veure que abans s'apagaven pessetes, no en euros, buscant un índex, moltes més coses, que ara no... Què és un timeline? Després ara ho veureu. On ho hem fet? Amb l'Escola Arquitecte Jujol, en el cicle mitjà i cicle superior. Aquests dies ho han fet a la biblioteca per la Marató de TV3, ho han fet famílies i adults, que això implica una dificultat, un hàndicap en l'escape room, perquè ha de possibilitat diferents nivells de dificultat. No és el mateix fer-ho amb nens de tercer que amb nens de sisè o nens d'adult. Però fàcilment, amb aquest escape room, ho podies adaptar. O sigui, era qüestió de moments de treure més fitxes, posar més pistes, etc. I l'avaluació, sempre els nens al final acabaven fent una avaluació, 100% ho recomanaria. 84 els agrada moltíssim, un 15 molt. I aquesta gràfica que no es veu és, has après alguna cosa? O sigui, amb l'emoció s'aprèn. I el marc simbòlic, no em mateu, Institut d'Estudis Catalans. Bueno, bàsicament servia... la trama de l'activitat era
que la biblioteca estava en perill de perdre el nom, perquè l'Institut d'Estudis Catalans ens havien enviat una carta de que no hi havia vinculació entre Pallaresos i la Mercè Rodoreda. I llavors hi ha una excepció en la llei que ens diu que si nosaltres demostrem que tenim prous coneixements de la Mercè Rodoreda, doncs llavors no ens tancarien la biblioteca. Oh, els nens! Oh, oh! Genereu als alumnes un sentiment de pertinença vers la biblioteca. Sí, sí, i els abuelos, com que tanquen la biblioteca? Vale, ja, aquesta és l'última. En què vam treballar el Biblioscape aquest? En un temps determinat, es parla de la biografia o timeline, vale? I tenien, veus, geografia, tenien que situar. També es treballava la Mercè poeta, tenien que relacionar els poemes amb els títols, el jardí secret de la Mercè, tenien que buscar uns arbres fruiters en la sopa de lletres que els deia una bona frase, en l'obra pictòrica tenien que comprar els llibres que creien que la Mercè Rodoreda compraria, paraules i fils, tenien que relacionar amb un fil paraules i significats, premis i homenatges, i al final de totes aquestes proves aconseguien una peça d'un trencaclosques que la tenien que composar i era la clau per parar el cronòmetre. I amb això superaven les proves certificades per l'Institut d'Estudis Catalans. Ara es pensen que estem aquí portant els resultats, portant els resultats. I amb això, moltes gràcies a tothom. Sí. Moltes gràcies, estem veient l'entusiasme. No és estrany que la Mercè Rodoreda tingui èxit, perquè quan veiem aquestes aportacions, realment, ho comentàvem abans, del rere país, que de vegades està oblidat, i que realment hi ha aquesta aportació, em sembla interessantíssim. Bé, Colladol, suposo que ara li toca, no? Molt bé. Bé. Primer que tot, gràcies per deixar-nos ser aquí, no? Potser no és habitual que el 03 estigui present amb cultura, no? Perquè nosaltres tenim un hàndicap, que és estimular la cultura amb nens i nenes que encara no saben llegir. Llavors, com es fa això, no? Primer que tot, creient en un projecte on la cultura formi part d'aquesta educació. I després tenint gent tan entusiasta al poble com és la nostra bibliotecària, que bueno, sí o sí has de comprar. És que no tenim més remei, perquè sempre hi ha un bon feedback, que més, no, des de que va néixer la biblioteca, nosaltres ja hi érem, en el territori, però ella de seguida vam quadrar idees, perquè ja heu vist que és molt creativa, i per tant a nosaltres això ens agrada fer xarxa amb el poble. És un poble que no hi ha molt patrimoni, com si diguéssim, arquitectònic, que sí, que també que tenim el Jujol i tenim la casa Bofarull, o sigui, no d'allò, però bueno, places i tot això no en tenim, però sí que tenim una entitat, tenim un patrimoni molt bo, que és les entitats del poble, que són unes entitats que, bueno, fem moltes coses junts, que això també fa molt de poble, sí? I dona molt de sentit. I una d'elles, a través de l'Ajuntament, és la Noèlia. A partir de que ens coneixem, per tant, s'obre la biblioteca, de seguida ens coneixem, perquè pensem que hem d'establir una relació, i hem anat muntant un projecte entre les dues parts. Sí. Llavors, és un projecte que cada vegada anem prenent més cos, i que bé, la Noèlia forma part també de la llar, val? I dic la Noèlia perquè és la Noèlia, i llavors els nens i les nenes l'esperen cada mes. O sigui, tenim un fins i tot l'última setmana que ha de venir la Noèlia, fem matemàtiques comptant enrere, perquè fem un calendari que va comptant enrere els dies que queda per arribar a la Noèlia, que està en un carro a l'entrada, que és el carro de la biblioteca municipal. Nosaltres tenim una biblioteca mòbil que sempre està a l'entrada perquè pares i mares puguin gestionar aquesta biblioteca i puguin prendre llibres cap a casa dels que tenim allà.
però al costat hi ha els llibres que ens porta la Noèlia de la biblioteca, que ells, totes les famílies i els nens saben que es poden mirar allà a l'espai, que tenim un sofà i d'allò tot per poder gaudir d'aquest moment de lectura amb els teus propis infants, la família, però que no es poden emportar a casa. I està molt respectat aquest espai. Per tant, hem anat establint també tot aquest espai. Som padrines de la seva secció de 0-3. Això fa que tinguem una responsabilitat quan ens porta els contes, que els grups dels grans, els que tenen de 2 a 3 anys, que ja xerren, tenen més de... I quan han passat per aquests contes hi ha 3 que han de donar la seva opinió, si els hi ha agradat o no, no? Dins de... vas veient com cada vegada, des de que comences al setembre fins que acabes al juliol, tota aquella opinió ha anat agafant força. Vull dir que si els hi donem veu als infants, saben donar fins i tot opinió de llibres, si els hi agrada o no, si els hi agrada per les imatges, si els hi agrada pel que han sentit del conte, saben dir-nos coses, si nosaltres hi creiem, si no, evidentment no els hi deixarem fer. I llavors, doncs, nosaltres també col·laborem amb ella, doncs, en dies tan significatius com els drets dels infants, o fem cada... és tradició que celebrem el dia de la poesia. I llavors ho fem pel tot el poble. Sí, passes tu. Per nosaltres la poesia, evidentment, és una entrada a la cultura. Val? Llavors, evidentment, en etapes tan petites, no, amb els infants més petits, el que no podem, clar, que entenguin la poesia com a poesia. O sigui, som més literals, o sigui, anem a les paraules, entendre aquest significat de paraules, no tant el simbolisme que hi ha darrere les paraules. Ara ells encara estan en aquest pensament màgic que no els hi permet anar més enllà del que poden veure, tocar, i olorar, tastar. Val? Llavors, clar, nosaltres sempre diem que hem de lligar tot el que fem amb aprenentatges significatius per l'infant. I sobretot lligar-ho a emocions, perquè quan ho lligues a l'emoció del descobriment, d'això que m'ha agradat, de que ho he fet amb un company al costat, que la meva educadora m'ha acompanyat, tot això fa que ens en recordem més de les coses. Val? I la poesia per nosaltres també significa, perquè té un ritme. Té aquest ritme, aquesta cadència, que ens dona temps, escoltem. Penseu que tenim un hàndicap a nivell d'educació i nosaltres ja ens hi trobem, perquè hi ha nens, per exemple, que les famílies els fan dinar en 2 anys amb veient vídeos. Vale? Llavors tenim un hàndicap actualment a nivell educatiu, que és que la immediatesa, no?, de que proporciona les pantalles, que els missatges molt curts, la capacitat d'atenció que ha de tenir un infant quan llegeix, tot això s'està escurçant molt, i que lo visual és el que priva. I en canvi l'auditiu, per exemple, que nosaltres quan llegim una poesia, clar, els hi hem de llegir, ells encara no saben llegir, doncs clar, hem d'educar també aquesta oïda. I per tant la poesia és una manera també d'educar la oïda, igual que ho és la música, igual que ho és quan expliquem un conte, però la cadència de la poesia a nosaltres ens va molt bé perquè té un ritme, i als nens petits ens hi encanta el ritme. Llavors, senzillament, el gran què de la quinzena del 0-3 és donar temps als infants per fer els seus aprenentatges. I a través de la poesia de la Mercè Rodoreda han fet tot d'aprenentatges, clar, per aquest significat que us deia més literal de les paraules, no tant el simbòlic. Val? Llavors, sempre vam començar amb aquesta presentació que us deia la Noèlia de la vida de la Mercè Rodoreda, explicant-los el més significatiu, per això volia explicar-vos el que era l'aprenentatge significatiu, del que podien ells emmirallar-se en allò que sentien de la Noèlia. Per tant, que l'avi explicava contes, per
tant, això ho entenc perquè me passa, no? Va ser una nena. Tot això, clar, tot això m'arriba perquè jo ho puc entendre. L'altre, clar, les abstraccions nosaltres encara no ens hi podem moure massa. Però ja veieu, no? El resultat. Sempre, quan, els hi agrada molt escoltar històries. Quina llàstima que després ho perdem, no? Moltes vegades ho perdem per aquesta voràgina ja tan visual que perdem l'auditiu, però a ells els hi agrada molt quan ve la Noèlia a escoltar Noèlia i a nosaltres que cada dia hi ha l'estona d'escoltar el conte, perquè a més els ajuda a relaxar-se. És que escoltar en aquestes edats ajuda molt a relaxar-se perquè connectes, els fa connectar. I per exemple, entrant del jardí sempre d'allò. Nosaltres som un centre acollidor de pràctiques. Llavors això fa que bueno, també formem a persones joves. Val? I per tant, ja que fem la Rodoreda i teníem teníem 5 practicants, però Tere, que està aquí amb mi, que és una de les adequadores dels grups de grans d'aquest any, doncs tenia l'Eduard, que era el practicant. Llavors, ell havia de fer el seu projecte de pràctiques. Doncs li vam proposar que ho fes a partir de la Rodoreda. Val? Així implicàvem també aquesta persona jove que s'està formant, que ja no fes la típica activitat que se suposa d'experimentació i tal. Busca la vida. Com faries aquesta Rodoreda? Sí? I és anar implicant i clar, la vas acompanyant perquè evidentment és una persona en formació i d'allò. I llavors va sorgir i ell evidentment va aprendre a explicar el poema de la Rodoreda, que està en format conte, no? I això també ajuda molt als nens més petits a tenir unes imatges que acompanyen. I després vam fer descobriments com el de les lupes, perquè clar, després nosaltres tot això és tot un món que se'ns obre. La formiga, no? I aquesta formiga que trobem, nosaltres tenim la sort de tenir un gran jardí, que a més el anem treballant com a espai d'aprenentatge, i clar, els formiguers, les formigues, tot això, vam descobrir un instrument molt important, que és la lupa, que ens deixa veure les coses més grans, perquè les formigues són petites, vam veure que eren molt petites, i evidentment, i tot això vam passar a basar els aprenentatges. I ja veieu, buscant formiguers, tots aquests descobriments, que ells el que fan és que es fixen en el seu entorn, obrin els ulls, no? Obrin els ulls i vagin a explorar el seu entorn. Perfecte, ja acabo. I després també tot el que té a veure amb sensacions. Ens parla del moresc, de la clifolla del moresc, tot això. Doncs el vam tastar i el vam transformar. I per últim, doncs, vam construir un racó, perquè nosaltres sempre el que fem és primer vivenciar-ho tot i després construir algun racó ja que sigui com a més simbòlic i que vegem si allò s'ha interioritzat o no. I llavors deixem aquell raconet durant un temps i aquí, per exemple, ja eren les formigues en paper. I a veure què feien. I nosaltres anem observant i fem les nostres anotacions sobre el que fan. I hem involucrat la família portant 3 poesies a casa i a partir d'això no us he pogut posar fotos perquè ens faran l'amica invisible basat en les poesies de la Rodoreda. Val? Que és demà. Demà fem cagar el tió, però bueno, com que ja no ens caga, fem això de l'amica invisible que un nen regala a l'altre, però el regal s'ha fet en família. I aquest any aquest regal està basat en aquestes 3 poesies, la papallona, la formiga i la granota, de la Rodoreda. També és una manera d'implicar la família, que des de casa es llegeixin els 3 poemes, es llegeixin amb l'infant i triïn quin volen basar el seu regal. I bé, nosaltres com a valoració, pues, evidentment la poesia va molt lligada a les emocions i clar, per nosaltres el que us he anat dient té un ritme, s'assembla a una cançó, les cançons enganxen molt, ajuda a fomentar la memòria,
És un gran exercici de memòria i de vocabulari i és font de tots aquests aprenentatges. I a més, és bonica. És que no cal més. Són coses boniques. La cultura, si anem a mirar la cultura, són coses que podríem viure sense la poesia. No? Perquè no és pràctica, és una cosa que va directament a l'ànima, és el més bonic, no? A l'esperit. Però, i podríem, clar, estem parlant de l'escola com a aprenentatges i tal, però sempre els hi diem als pares quan parlem de la poesia a les reunions, que fem les reunions d'estança, els hi diem, però a més, que bonic és, el que no és útil per res, no? I per això a nosaltres ens agrada fomentar la poesia, perquè arriba en altres llocs, no tratar de ser aprenentatges pràctics. També podem fer aprenentatges bonics. I això és la cultura, és la cultura. És el bonic de la vida, de la producció humana. No? I és el que ens defineix com humans. No? Doncs molt bé. Veieu? 0-3. Bon dia a tothom. Bueno, com a última experiència dels pallaresos, us comentaré que nosaltres vam plantejar aquesta oportunitat de treballar a la Mercè Rodoreda a l'escola per desenvolupar el nostre currículum. No? I bueno, vam focalitzar la Mercè Rodoreda com a nivell global, des de tots els àmbits. No? I com a base de la Mercè Rodoreda, pues, sí que vam agafar aquest fil conductor i d'emoció de la carta que ha explicat la Noelia de l'Institut d'Estudis Catalans i clar, i els nens va ser com un objectiu, una meta personal de jo vull aprendre sobre la Mercè perquè no era just que es pogués tancar l'escola, la biblioteca, no? Bueno, va ser aquí, no? Sí. Què pensem? Bueno, com a guia, no? I com a coordinadora i formem part de la Comissió de Biblioteca de l'escola, sempre tenim com a base que la lectura és l'aprenentatge, facilitar l'aprenentatge de les altres diferents àrees. No? Aquesta importància de la lectura com a eina bàsica de l'aprenentatge i la formació integral de l'alumne, ja que directament a partir de la lectura tindrà un pensament més global, més crític, serà més capaç de seleccionar la informació, triar-la, no? Que és el que després hem fet una mica amb el projecte del Biblioscape i tota la part que hem fet d'aprenentatge de les diferents àrees. No? Com a objectiu de l'educació, doncs això, no? que siguin crítics, no? en aquesta vida i incentivar aquesta lectura que bueno, sembla que disminueix en les edats i quan arriben a l'ESO, institut, encara baixen més. No? Pensem que, bueno, que no només és una cosa d'escola, sinó que és una mica el treball global. Per això aquesta col·laboració constant que tenim amb la biblioteca i aquest intercanvi interbibliotecari que entren i surten contínuament llibres de, de les nostres aules. No? I és una manera que els nens, quan veuen que hem fet un préstec, que hem vingut, que hem fet servir ús de la Biblioteca de Tarragona, Pallaresos, diferents biblioteques, estan com oberts i amb ganes de llegir i engrescar-los. No? Tenir present que potser la biblioteca escolar no la fem moltes vegades com a l'espai que sigui com a centre d'aprenentatge, d'informació, de lectura o de dinamització lectora, sinó que sempre sembla que ha de ser una persona qui guia, què fa, i potser ens hem de creure més com a tutors que hem d'utilitzar aquell espai i aquests recursos que són els llibres, ja sigui com a lectures de novel·les, no? o de gaudi de la lectura, sinó com a font de coneixement també. No? El que dèiem, no? que hem aprofitat la Mercè Rodoreda per treballar-lo a l'escola des de diferents àmbits. No? A nivell d'àmbit de la llengua, la part de comunicació oral, hem treballat moltíssim la lectura en veu alta, els contes encadenats amb paraules de la Mercè, a partir de tots els poemes del Biblioscape, bueno, una sèrie de raconets de paraules que ja teníem, doncs les hem aprofitat per treballar, inventar històries, treballar la creativitat
i el recitar poemes, no? Que és aquesta part de la poesia que a l'escola, a la part d'infantil, és la Noelia la que ha focalitzat aquest tema en educació infantil, i totes les propostes que hem fet a nivell de llengües, matemàtiques, a nivell social, ho hem fet tota la primària, tot adaptant cadascú al seu nivell, no? Sí que hem partit la comprensió lectora, per exemple, el que hem fet ha sigut sempre en base a la biografia de la Mercè Rodoreda, en la part més de comprensió lectora i expressió escrita, no? Per tal-li, bueno, tenir una llegir amb fluïdesa, aplicar estratègies per comprendre què és el que estem llegint, triar la informació, no? Perquè a vegades és allò que és com ràpid i corrents, és que no ho trobo, no sé què diu, no sé com ho buscar-ho, no? I al final és un hàbit d'estudi, un hàbit de treball, per quan siguin edats més avançades tinguin, bueno, aquestes eines per saber estudiar, no? Aquí és, bueno, van començar la biografia de la Mercè, que potser l'ordre no és el correcte, sinó que vam començar la biografia personal dels nens i després vam introduir com a personatge la Mercè Rodoreda a la investigació, no? d'aquesta escriptora. Aquí la biografia personal, la biografia de la Mercè, vam escriure contes, vam treballar el text poètic i els rodolins. Vam fer, bueno, sempre la part de l'expressió escrita, partim sempre d'una planificació per tenir les idees clares, després per poder fer l'escrit. I sempre acabem amb una revisió de l'escriptura, no? I que, bueno, pues, en la presentació, l'ortografia... Hem lligat tot això des de la meva biografia personal, la biografia d'aquest desconegut, no? Sí que la biblioteca, que fins i tot hi havia molts alumnes que a la biblioteca no l'havien fet servir per a res, no els porten a la biblioteca i ells, bueno, engrescant, no? Des de la nostra part, no? Que els tenen com a models, nosaltres els engresquem, però després ells te diuen, ja, però és que a mi no em porten a la biblioteca, no? Hem fet el pas i, bueno, ens hem adonat compte que allò, pues, bueno, posant una mica de feedback, de dir, sí, sí, sabem de persones que no els portaven i els nens després arriben amb contes de la biblioteca del poble per compartir després, no? I poder fer tertúlies literàries. Hem fet un canvi de metodologia a l'escola en el que també està implicat un canvi d'horari en tot el temps escolar. I què fem? Aprofitem moltes estones de conversa i moltes estones del nostre racó de lectura, de compartir, de tertúlies literàries, no? I al final és el boca a boca que és el que fa que ells s'engresquin en aquesta lectura, no? Ara mirava, no? I escoltava el que hem escoltat abans, ho hem parlat amb la companya, no? Els experts, no? Quan us hem sentit, m'ha encantat, no? I si nosaltres com adults ens han agafat, bueno, aquesta xispa, no? De dir, que bonic, potser desconeixement, falta de temps, ritmes, no? Dius, m'ho llegiré, em faré aquesta proposta, no? Fora d'hores, no? Que és el que donem aquesta vidilla que després transmetem als nostres alumnes, no? Què hem fet després d'aquestes biografies i tota aquesta part d'expressió oral que després han compartit seves i demés? Estem acabant aquesta part del projecte de llengües. Què vam fer? Com que la part de medi, que després sortirà l'altra diapositiva, hem parlat una mica de a nivell social, no? Quin és el canvi que hi ha hagut, en quina època va viure la Mercè, què és el que va haver de patir i solucionar, no? Per la seva vida personal, doncs hem fet fer una biografia a una persona important per a ell, no? Llavors el títol és aquest, una persona important per a mi. Hem tractat el tema del vincle amb els seus avis, àvies, besavis, besàvies, qui no, no? En aquest cas ha donat la casuística que tots han pogut gaudir d'un avi o una àvia, no? En el que no, pues, una persona propera, gran, que et pogués explicar històries que ells ja relacionen amb el que ja saben de la seva vida de la Mercè Rodoreda, no? Ja les han fet i ara farem un feedback que ho farem per ara pels Nadals, que hem lligat la biografia amb la carta. Llavors el que farem ara, el que estem fent ara, estan fent una carta de resposta a què van sentir, què els va agradar, que els expliqués i quines relacions han tingut de les històries que els hi han explicat, avis que els hi han explicat alguna
que han viscut alguna guerra, a la guerra que van fer, van haver de deixar els estudis, perquè això els hi va impactar molt, de com pot ser que aquesta autora tan important i que en sap molt, perquè per ells diuen que tenen unes que té, la Mercè Rodoreda té unes paraules molt rebuscades, que són molt difícils, no? I per ells, com ha sigut possible que sense anar a l'escola i haver-ho deixat tan petita, ha sigut capaç de ser tan intel·ligent, perquè per ells això de la intel·ligència, no? I acabarem amb aquesta carta, que llavors les estan escrivint i les faran arribar a aquella persona important per a ells, no? I llavors acaben amb aquesta emoció, no? I aquest vincle que fins i tot ells s'han adonat compte de desconeixement de la vida d'una persona tan propera com podria ser l'avi o l'àvia, no? Ostres, doncs jo no sabia que tu havies fet això o que tu no podies haver, no? I ha emocionat també els seus pares, no? Ha creat aquí unes dinàmiques i uns papers molt importants. I a nivell de literatura, doncs, bueno, llegir aquests fragments i aquestes obres de la Mercè, crear textos de recursos literaris per expressar els seus sentiments, i ens hem focalitzat molt en recitar la poesia, la part també d'aprendre poesia de memòria, que els hi ha encantat, sembla que, buah, que difícil, i d'un dia per l'altre ens hem trobat que se la sabien de memòria, no? Buscar paraules, aquestes rebuscades i difícils, quin significat té, què li dona, aquesta musicalitat que deia, no? La colla. I els rodolins són divertits, ens hem centrat en diverses poesies de la Mercè, i llavors ells han creat no la poesia, perquè era com una mica més complicat, perquè aquesta experiència està més en quart de primària, però han fet els seus rodolins, no? Des de l'àmbit matemàtic ens hem centrat que hem pogut aconseguir els nostres objectius sobretot en la part del biblioscape, no? El fet de plantejar un repte i que fossin ells els que havien de treure's aquest problema, no? Raonar, connectar, no? Idees que tenen seves, no? Aquí hem posat el de les pessetes, no? Que sortia un bitllet de 500 pessetes i deia que la Mercè Rodoreda tenia influència d'uns altres pintors, no? Ho havien de buscar i llavors hi havia llibres, clar, estaven en pessetes, el canvi serà la teva clau. Llavors, clar, el canvi havien de pensar que si jo vaig a comprar els he de sumar, però clar, després i què faig, no? I sobretot aquí hem treballat molt aquest treball en equip, no? El respectar-se uns als altres, no? I acabo. I des de l'àmbit del coneixement, de medi social i cultural, que he explicat una mica abans, no? Em van fer una línia del temps, no? Saber situar, no? A nivell de matemàtica, la numeració, les situacions personals que va viure i relacionar-les també amb les nostres, no? Aquí surten el 2016, que en una de les etiquetes surt naixement de la biblioteca Mercè Rodoreda, també la vam aquí, no? La vam posar com a cosa important aquí a la línia del temps. I ho lliguem a la part artística, que una de les produccions orals que vam realitzar tots, des de les mestres com a models, els mestres com a models, ells també llavors havien de triar alguna de les paraules que els hi hagués impactat, i ho hem lligat amb el nostre projecte de l'arquitecte Jujol i amb l'assessora de plàstica. Bueno, doncs vam lligar les paraules de la Mercè amb la part artística també de l'arquitecte Jujol. Llavors, doncs, bueno, en diferents tècniques i materials que vam fer servir, doncs aquí vam amb la plastilina i les ceres, per exemple, en aquest cas, doncs, bueno, vam fer això. No ens deixem mai aquestes competències transversals que estan totes lligades, no? La competència digital, passar un text dels que hem fet a l'ordinador, haver de fer alguna de les activitats que estaven a l'ordinador del biblioscape, i l'aprendre a aprendre, no? Jo sóc capaç de saber què és el que els meus coneixements i cap a on vull anar, el saber aprendre i saber compartir després amb els altres els meus coneixements. I l'educació en valors des de la personal, la interpersonal i la social, no? Que creiem que és molt important pel desenvolupament i creixement personal de l'alumne. I no sé, fins aquí crec que el temps. Sí. Ah, sí, sí. En
algun moment m'ha semblat escoltar un comentari segurament fet així, bueno, que després, per l'explicació, he vist que, no, que ho teniu molt clar. Que bonic, jo explico als pares que està bé aprendre poesia que no té cap aplicació pràctica. Uf, no, en absolut, no hi estic. No hi estic en, estem a la casa de la paraula? Sí, no. No hi estic en absolut. Precisament per això els explico, perquè no sabeu com arriben les famílies i els pares i les mares, per exemple, amb una llar. A nosaltres ens demanen que els nens facin anglès en un any. Ens demanen una sèrie de coses. Per tant, la cultura, amb molta gent, ni la té en compte. Però clar, però nosaltres no els hi podem... Sí, no, ho sé, no. Però nosaltres no els hi podem dir que això no té cap aplicació però... pràctica, perquè... No, així, bueno, aquí ho he dit perquè totes som professionals i entès d'allò, sí? Però evidentment els pares i les mares... No, però ni els pares així. Tampoc. Els hi has de dir, perdona, quan te diguin sí. Això, els hi has de dir, mira, entendre les paraules, estar bé emocionalment, és el que et permet adquirir les habilitats pràctiques. Si no comencem per això i no comencem... Fa pocs dies va sortir l'informe PISA aquest, que va dir que la major part d'alumnes a ESO i a batxiller fracassen per la comprensió lectora. Vull dir, saben llegir, però no entenen les paraules. Bé, què passa? Que la cosa natural de primer parlar, primer es parla amb les famílies, no es fa això de, que heu explicat molt bé perquè ho coneixeu, de posar la pantalla. No, primer es parla, primer aprenem a parlar als jocs de falda amb la mare. Tot això és la mare, el pare, qui sigui, l'àvia. Primer es parla... Però no és la després, realitat. No, però, bueno, però nosaltres que sabem que això, tard o d'hora, petarà, ho hem de començar a dir. Per això. No dir això no té una aplicació pràctica. No, no, això és la base. Això és la base. Això ho he dit planer, perquè s'entengui. Sí, sí. Però que no, evidentment, els pares i les mares els hi comuniquem com de bonica és la poesia, com els hi comuniquem d'una altra manera, evidentment. El planer ha estat aquí perquè ens entengueu, però és que actualment... Tot el que és cultura, i si trobeu habitualment, doncs imagineu-se nosaltres que tenim unes exigències a nivell de famílies que no quadren amb tot el que és tot això. O sigui que realment ja veieu que a través de les escoles estem fent un esforç de fer tot això, perquè realment les famílies no ho valoren això. Ens arriben... jo diria que un 75% de les famílies que ens arriben no valoren gens ni el fet educatiu i molt menys el fet cultural. Per tant, que som nosaltres les encarregades moltes vegades de transmetre aquesta cultura, perquè ja a nivell familiar ja hi ha molt poca transmissió cultural. I llavors, clar, i per això utilitzava aquestes paraules tan planeres, perquè crec que és un fòrum que me podíeu entendre, perquè segur que si trobeu dia a dia, que la cultura és l'últim. Mira, ell com deia, no tenir inversió, i mira que bonic, que ho hem comentat amb la meva companya, que bonic això que deies de l'Alguer. I en canvi no hi havia inversió. No? Que dius, ostres, amb tot de coses que es gasten normalment, no? Però que no tenen que veure amb la cultura, i potser per això... Pues imagina't pares i mares joves de primer fill, que molts ja venen d'un fracàs escolar i amb aturs, amb no sé què. La cultura és el que menys. I per tant, el dipòsit que fem nosaltres de la cultura als centres escolars, als centres educatius, jo crec que és l'aliat de la cultura. Sí. Que si no ens ho creiem les mestres, la cultura... Ara, actualment, com estan anant les coses... Poc. Aquest és un debat molt complex que toca justament les dificultats actuals de l'àmbit educatiu, les mirades diferents des de les perspectives de biblioteques, d'escoles, etc. Jo crec que d'això en podrem seguir parlant aquesta tarda, justament a partir de les experiències dels instituts. I em sembla que aquesta vostra intervenció el que fa és donar entrada justament a la sessió de la tarda, lligant amb la del matí a partir del vincle entre la biblioteca i els centres,
Quan fem les conclusions recollirem alguns d'aquests aspectes, però ara hauríem d'anar a veure l'exposició, que a més em diuen que hauré de fer una visita guiada, sí, el doctor Mallafré ha de tancar abans, però que hauré de fer una visita guiada molt ràpida perquè tenim el temps. No, només simplement gràcies per la vostra aportació i salven els mots. És a dir, això que dieu que troben tan difícil el llenguatge de la rodoreda, en la meva generació antiquíssima, no és gens... però, és clar, aleshores aquesta transmissió es feia en les famílies. Com que no hi havia televisió i coses així, és a dir, les nostres tertúlies amb la família eren de recitar versos, de cantar cançons, de tenir refrans, que realment ara això ho supleix l'escola, les biblioteques i així. Per tant, en aquest sentit, salvem realment els mots i això. Moltes gràcies.